Som gent de la ceba. Benvinguts a la cebeta. M'espanta la idea creuar la frontera. No soc de... Bona vesprada a tothom, què tal com esteu? Ara sí, benvinguts de nou a la cebeta. Estem aquí en l'episodi 7 ja de la cebeta. En aquest cas, l'episodi i el podcast més escoltat de Savallà del Comtat, un bonic poble del nostre bonic país. Estem aquí un dissabte més, primer dissabte de mes, per parlar una mica amb tots vosaltres, per passar una bona estona. Esperem que us poseu còmodes, que ho gaudiu. Tenim moltes coses per explicar i res, una salutació a tota la gent que ens estigui escoltant des de casa i també a tots els que ens esteu escoltant o veient des de YouTube, Spotify i tots aquests llocs on podreu veure la cebeta quan us doni la gana. En fi, res més, que comenci la cebeta. Som-hi! Doncs ja ho tenim, Ja tornem a ser aquí. Qui ho hauria dit, Qui en donava un duro el primer dia? Bueno, qui donava un duro fa mitja hora. Bueno, no. Hem tingut problemets. Moltes gràcies a tota la gent que ens esteu mirant, que sabem que sou molts. I res, ens podeu saludar per aquí en el chat, que el tenim aquí davant, i us podem anar llegint i dient coses si voleu participar en el directe d'avui. I res, un dia més aquí, com esteu? Jordi, com estàs? Jo sincerament estic molt emocionat. Molt emocionat? Molt emocionat. Explica't. Estic molt emocionat per una simple raó. Com podeu veure aquí davant, tenim les nostres... Bueno, tenim les noves mascotes. Mascotes de la cebeta. Les noves mascotes es diuen la Figueta i la Dolceta. Dolceta aquesta. Són com en tranques i en barranques, però sense acusar els convidats. Ara, s'estan aquí quietes i anar mirant tot el que fem. Merci a New The News, a l'Hormiguero ja no ens conviden. Els podeu seguir a Instagram, @NewTheNews, que fan coses molt ben parides de ganxet i que ens han fet aquestes cebetes de franc, tu! Tot un detall que la gent ens faci coses. Si algú té ganes de fer coses per la cebeta, estem oberts. Oriol, com vas? Jo tinc sentiments trobats aquest últim mes. Primer de tot, el novembre és un mes innecessari. No passa res al novembre. No passa absolutament res al novembre. Per una altra part també estic bé perquè el programa d'avui és un banger, és un espectacle el programa d'avui. No. I no seré jo qui ho digui, però també hi ha seccions molt guais. Esperem que us quedeu. Què més? Per tots els meus seguidors de Twitter, que sé que no són molts, és broma, no hi ha ningú, començo la meva campanya per a l'11 campió del món 2023. Ho sento, ho havia de dir. La missió. Està jugant amb Messi, també volem que guanyi Gui amb Messi. Els catalans anem amb Argentina perquè amb Espanya no anirem, per tant anem amb Messi. Totalment. I no era res. Sí, avui és el primer dia de l'hivern que he agafat l'anorac, perquè fa una setmana que fa fred. I ja està. I emocionat. Emocionat pel podcast d'avui. Avui tinc molta xerrera. Avui tinc molta com estava, Adrià, abans que et talli, com està? Estic bé, per cert. Jo al contrari, estic bastant cardat, Grau. Sí? Porto una setmana... Ja estava cardat. Sempre està cardat aquest tio. Sempre estic cardat. No, però aquesta setmana porto una setmana que no em puc aixecar del llit. Mal de cap, mocs... Potser em mono a mig programa, no passa res. Et trobarem a faltar, Adrià. Sí, però avui has jugat a bàsquet i... Sí, alguna noticieta bona també. I què? He guanyat. Has guanyat. Un aplaudiment per l'Adrià, que ha guanyat avui. Bé. Gràcies. Parlant d'una persona morta, en Josep Puigdemont, l'altre tertulià que teníem, ha mort tràgicament. Ha sigut la monarquia. És broma. Ha hagut va tirar de avui marxar. Avui no pot ser entre nosaltres, no podia ser. El tenim aquí... Hi ha la seva presència sempre. Sí, i en el guió també hi ha la seva presència. Ja ho sabeu, no tireu merda de la monarquia. L'Oriol parlava del novembre. El novembre una mica un mes que jo també estic amb ell que està una mica de relleno. És un impàs. Menys serem per les 12. Ho has clavat, Grau. Ha passat un mes de l'últim podcast. M'hauríeu de definir amb una paraula aquest mes. Qui vol començar? Jo ja l'he dit, innecessari. El novembre és innecessari. Adrià? No ho sé, la veritat. Normal. No tinc paraules per al novembre. No tens paraules? Ha estat un bon mes per tu?
No. Ah, vale. És innecessari, sí, és que em sembla genial. Però és l'aniversari d'una CBT era el novembre. Ah, sí. Per això és important el Ara. novembre. És l'únic bo del novembre, la veritat. L'únic bo del novembre. En fi, més coses. Ens han dit que ara mateix en Luis Padrique està fent stream. Per tant, si us podeu quedar a la sabeta, ens faria un favor. Ja el veureu després, en Luis Enrique. Amb el retard poder l'enganxem que ja ha tancat barraca. Sí, per això ho estàvem fent. Per això estava tardant tant a entrar. Que ens faci una raid quan acabi. Estaria bé, Parlant d'en Luis Enrique, què, com el veieu? Apoyant Argentina crec que Com no el es farà veieu? raid. Prou bé, en plan, menys l'últim partit contra Japó. El Luis La Enrique resta és un bastant espectacle. És un espectacle. Jo soc el típic català que mai s'enganxaria a Espanya, però és que el Luis Padrique m'està fent enganxar una mica. Anem a posar en context primer tot. Novembre, més que no passa gaire res, però que aquest any han decidit posar un mundial en un país super bo. Una merda. Què n'opineu, primer de tot? Què opinar sobre Qatar, A mi no em sembla bé que ho facin aquí. Bueno, per raons òbvies. Crec que ningú Sí, Qatar és una merda. Però, Qatar és una puta merda. Aquí han No posat volem Qatar. calés i... Els calers ho guanyen tot. És el Mira en Mundial. Josep. És així. Però s'ha de dir que el Mundial és una competició que està... Home, s'ha de dir que, És maca. està donant una mica de salsa al novembre, no? Sí, diguéssim que l'ha salvat. Qui ha salvat el novembre? El Mundial, en Pablo Motos, que ja podem dir mig desembre també. I l'aniversari de la Carla Ha també. salvat el novembre amb les fundacions. I no Bueno, una altra cosa que ha sortit el novembre fa 2... No, era el desembre ja crec. És desembre, És desembre. Spotify. Bé, vull dir, No podem dir marques. el review de l'Spotify... En parlarem del rap. Ja en parlarem. En parlarem. Doncs això que dèiem, Luis Padrique, què? Com el veieu fent streams? I si creieu necessari que una persona com ell en faci? Per mi és un espectacle. Bàsicament perquè és un espectacle en Luis Padrique. Sí, qualsevol persona pública que s'obri més a la gent com a personal És guai, això. està En bé. Vicente del Bosque, tu te l'imagines fent stream? Home, O en Mariano Rajoy. En Mariano Rajoy seria un mira, en espectacle. Vicente del Bosque, poca salsa. Ara, en Mariano Rajoy podria fer... Saps els streams aquells que hasta dormen? Hosti, seria Buah. brutal. Deixant frases Un com... 24 hores de... Les seves frases mítiques. Sí. Té un Buenas escàndol de gracias frases y mítiques. muchas noches. Sí, o feliz 2017, no? I érem el 2018. Un espectacle. Un espectacle. Jo el que crec que en Luis Enrique fa que faci gràcia és que és molt boomer. Sí. Per exemple, el seu nom No sé de, què dir, el seu primer nom de Twitch era Luis Enrique 21 Sí, World Cup World 2022 Cup. Sí, o alguna cosa sí, així, sí. no molt llarg jo crec. No, a veure, la veritat, jo penso que una persona com ell que faci directes és una passada. Vull dir, Jo no, que totalment gent d'acord. així que sembla... És a dir, que al final els futbolistes o la gent així que surt a la tele sembla un robot, tio. Que surtin allà... Em fa pensar en Piqué de gran. Típica entrevista de sí, el partido ha salido muy bien. Clar, ja poden sortir a dir, a cagar-se amb l'àrbit i amb sa mare, vull dir, no van pas de... Sí. No pas d'amagar. Però Sí. que no es passin, que si no passa Però com a en en Jep. Rofero no li agrada, això no agrada Sí. a Madrid. No, en el xiringuito en general. No. I sí, bueno. Més coses del Mundial. Rei Gavi, no? El rei? Rei Gavi. Hòstia, ho has definit molt bé, Adri, explica'ns-ho, va. Bueno, bàsicament, en Gavi és un jugador que té 18 anys, de la selecció espanyola. Sí, això és més feliç que nosaltres. Sí, crec que sí. I res, que l'altre dia el rei va baixar al vestidor i la va demanar que li firmés una camiseta. Aquí s'entén normal, no? Sí, fins aquí tot bé. Sí, mica tot bé. Després va saltar la notícia de que, no sé quina tele, de que la Leonor, la filla del rei, La princesa. futura reina princesa, d'Espanya. la futura reina d'Espanya, està encunyada amb en Gavi. Està enamoradíssima la tia. Està Té enamoradíssima. pòsters rotllo com si fos un teenager. Típic de qui estava enamorat de One Direction fa uns anys. Ara. O d'en Justin Bieber. Es mira les jugades, les jugades d'en Segur que Gavi té- i se les va mirant. Allà, pancartes a la seva habitació. Clar, aquesta ja no té, com es diuen? Com veieu Carpassà. en Gavi de rei? És a dir, la parella què? De Molt reis. tonto, com tots els reis. Home, és millor que el que hi ha ara, jo crec, no? Bueno, a veure, això ja és... Té sang pura, vull dir. Vigilem amb què diem. Que passa com en Josep. És que ens el treuen. ens el treuen. Sisplau, vigilem què diem de la monarquia. L'han sancionat Ens el treuen. una sabeta sense jugar. Tranquil, ja me'n diré a Brussel·les si cal, no passa res. No, però estaria guapo en Gavi de rei, eh? Sí, Imagina't, el rei ara... A mi m'agradaria veure que de sobte apareixés la reina lesbiana. Això seria un escàndol. Però que fos rei i alhora jugués un partit, rotllo, el rei ara jugarà contra Això també seria un banger. el Madrid. Sí, contra Marroc, Uah, clar. contra Derbi. el Madrid. Derbi contra Marroc. Imagina't. Un escàndol. Brutal. No, a mi em sembla estupendo. Última cosa, així per ja anar tancant, i
presentar que avui no estem sols, avui vindrà gent i ara els presentarem. Ens venen a fer companyia. Aquesta setmana jo he entrat a Twitter 2 dies i tot estava ple de Carles Porta. Què ha passat a Barcelona? Jo no en tinc ni idea. Soc l'únic. Barcelona. No. És que no hi ha Josep aquí per No, explicar-nos. crec que sí que vols dir. No ho sabeu? Sí, en plan, el cadàver que han trobat entre la bessura. És a dir, crec que era rotllo, no sé, dimarts, posem pel cas, si no era dimarts, ara ja ho és, dimarts van trobar en un container de Barcelona una maleta amb el tors d'un home. Sí, Així, però últimament el dia a dia a Barcelona. A dintre de la maleta, doncs el tors d'una persona. Com qui juga al GTA. L'endemà o al cap de 2 dies, un home, o no sé si era un home o una dona, ja em perdonareu, penjat en un arbre. Hòstia, ho he vist això. Un Sí. Sí, Dos sí. coses i necessitem que el senyor Carles Porta ens posi una mica de llum a la foscor perquè aquest país se n'està anant una mica No. a Can Pixa. Escolta, hi ha molts morts així a Barcelona. Els dos d'Apolo que vam dir fa un mes i ara És aquests... que hi ha molt de... Jo crec que ja ho fan perquè hi hagi coses per crims. La gent Sí, li mola sí, crims, sí, doncs que sí. facin coses per... És que venen sense contingut. Exacte. Que tingui contingut el No, Carles, normal. pobret. Sí, i Després s'avorreix. Sí, tenim contingut a la sabeta, també. A part d'això, ha començat el desembre. Esteu fent el calendari d'Advent? Ostres, jo l'estic fent, Jo també, Estic passant molt bé més. sí. Jo sóc el típic nen que no li compraven el calendari d'Advent. Estic trist. Tens un petit trauma. Estic traumat, una mica Si de ens trauma. escolten els pares de l'Oriol, compreu-li. Papa, aquest any, compra'm un home. calendari Va d'Advent. tocant, Compreu-li. Toni, compra'm un calendari Va, d'Advent, Toni, sisplau. enrotlla't una mica Sisplau. aquest any. Vinga. Jo haig de dir que he fallat els 2 primers dies. Com? He fallat els 2 primers Però fallar el dies. calendari d'Advent és com... No, però ser molt tinc, inútil. tinc una excusa, el tinc a mires. Però ets dels que no es menja el calendari d'Advent i el dia 24 diu hosti que el feia i se menja el 24 de No, cop i no, t'agafa no. un empatx. No. Sempre intento seguir-lo, però clar, no el tinc a casa. I, És clar. que, ja em perdoneu, però si ets una persona que no es va menjar el calendari d'Advent, cuides poc el dia a dia, Jo era Cuides poc d'aquests la- i reconec, cuido poc el dia a dia. Cuides poc el dia a dia, El tu cuido també. molt poc. Home, és que, a veure... Imagina que haguessis de regar la planta, no la regues el 24 per tot el mes. No. Clar, l'aloe ja vera està sí. morta. En fi, en Jordi Pobret, que el veieu aquí a la meva esquerra, està molt sol. Estic molt solet, estic trist. I l'hem d'anar a acompanyar una mica. Perquè avui no estem sols. Nois, va, quina tensió, Quines ganes. Nervis. Quines ganes. Nervis. Va, avui no estem sols. Avui ens acompanya un programa, ojito, de Ràdio Banyoles. La competència. Ràdio Banyoles, que per qui no ho Perquè sàpiga i no el tingui sintonitzat, que ja fa tard, és el 107.3 de la ràdio local. Vull dir que si no el teniu al cotxe, feu tard. Un programa que va néixer l'any 2019 i que per ell, ojo, hi han passat gent tan rellevant com DJ Trapella, Rocco Banana, que posen música a la sabeta, Pau Vallvé, Som l'Incorrecte o, no menys important, Udols de Llop. Un programa que ha marcat un precedent a la ràdio banyolina i que fa que cada dissabte de mes, avui per exemple, estiguem al migdia tots davant la ràdio escoltant les històries d'en Sergi, la Roser, l'Arnau i en Joan. I que sempre tenen convidat. Avui, senyores i senyors, dia 3 de desembre de 2022, han vingut a arrencar cebes amb nosaltres Ara, digo. la Roser Bramont i en Joan Puigmitjà de Cafè amb Llet. Que entrin. Com esteu? No podem parlar encara, pobret. Ja, pobrets. Tenim la intro de Cafè amb Llet per veure com sona Cafè amb Llet. Hola. La tenim, la intro, o no? La tenim? La tenim en teoria, No ens arriben senyals? La tenim. Bueno, com esteu? Nerviosos? Imposa la sabeta o què? Ja tenim l'intro. Cafè amb Llet, Dale. Us va el ritme? Ho peta, Us la va el veritat. ritme? Però jo tot això haig de dir una cosa. Jo quan em vaig quedar una mica estranyat perquè quan vaig venir a Cafè amb Llet fa un temps no sonava ben bé així la intro. La tenim la vella o no? La tenim la vella. Escoltem la vella. Ojo la gent que us estigui escoltant amb auriculars o si ens esteu escoltant amb la tele baixeu perquè els veïns es queixaran. En 3, 2, 1... Especial Nadal! Especial Nadal. Necessitem una explicació d'aquesta intro. Tot té la seva evolució.
Però us van dir, rotllo, deixeu de fer-la perquè provoca accidents. T'ho juro, tal qual. Bueno, abans de tot, que ens n'hem anat amb això. Com esteu? Podeu presentar aquí la sabeta. Què hem de dir? Mireu allà a la càmera i dieu qui sou. Hola, em dic Joan Puigmitjà, tinc 20 anys i el meu plat preferit són els macarrons. I vinc a fer la Amb presentació formatge o sense dels formatge? Amb... Gratinat. És igual. Bueno, sí. Hola, soc la Roser i els meus podcasts preferits són Cafè amb llet i la Sabeta. Ara... Literalment. Molt bona opinió. Literalment tota la gent de Banyoles. Sí. Com esteu? Bé. Ho has preguntat 3 cops, No, ja. però ara que ja hem tancat el gel. Bé, Sí. sou molt macos. Com veieu la sabeta? Superxulo. Sí? Molta ceba. I jo ho veig triomfant, en plan... Tu veus triomfant? Sí, Joder. sortiu molt a TikTok, sense eh? cap error. Veieu rivalitat entre Cafè amb llet i la Sabeta? No. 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 Creieu que podem ser amics i Una fer... cofradia. Una cofradia. No sé què és, però sona bé. Sí, jo crec que podem... Has inventat la paraula. Sí, unir Forces. forces. Sí. Donant-nos les mans, tots junts. Bueno, què és això de Cafè amb llet? A veure, explica'ns una mica. Expliques tu, eh? Segons la descripció de Ràdio Banyoles diu que és un programa d'amor amb un intent de filòleg melòman, un economista en potència recollidora de cèntims, un futur psicòleg tocat de l'ala random i un perdut de la vida silenciós. ¿Quién es quién? Qui és qui? Qui és qui? A veure. Intent de filòleg melòman. Qui és? Aquest. Jo crec que és en Joan. Aquest és en Joan. Economista en potència recollidora de cèntims. La Roser, no? Sí, no, sí ho és. Vale, un futur psicòleg tocat de l'Arnau i un perdut de la vida silenciós, que aquest em va agradar molt, és en Sergi. Perdut de la vida silenciós, Molt bé. pobre nano. Està desapercebut. Com neix això de Cafè amb llet? Mira, les pràctiques d'estar a l'empresa. Vam anar-hi ell i jo i ens van dir, bueno, parleu bé. I li vam dir, Sí, ens gràcies. coneixíem Sí, d'abans. ens coneixíem d'abans de teatre. De la factoria, sí. I vam coincidir, però sense voler. Ja, Jo vaig amb no, el Pla i tu amb el... amb el Pere. Amb el Pere. I us vau trobar allà a la redacció? Sí, i vau sí, dir, de sota "Sí". allà, ostres, Joan, ens coneixem. M'agrada això de que diguessin, parleu bé, feu un programa a No, Ràdio no, sí, Banyoles. però ens van dir, li vam dir, vale. I va dir, bueno, l'Esteve va ser, no? Va dir, no, però sols no us en sortireu. Perquè inicialment, Tal qual. o sigui, jo xerrar, però m'agrada més el guió. I la Roser xerra que flipes. Jo només parlava i ell feia el guió, ja I està. vam dir, va, superguai el team. Però érem dos. O sigui, era un monòleg de la Roser i en Joan l'escrivia. Sí. En Joan deia els títols. Vale. I llavors vam dir, ens cal gent. I vam buscar a l'obra de teatre gent. En Jordi va dir que no. En Jordi va dir que no. Jo vaig dir que no, però Vas perquè rechazar-ho? m'estava preparant per fer la Sabeta. Ara ho has dit. Si no, hi hauria anat també. 4 anys, Exacte. Home, Que aquest no projecte repenteixes, porta... te n'arrepenteixes ara que no et senten? Bueno, podria fer les dues simultàniament, però prefereixo fer-ne una a tope que no pas fer-ne dues a la meitat. Bon vocabulari. Molt bé. Sempre en mi equipo. I el nom? L'explico, la història real. Vam anar... Sí, hi ha com a tota la vida que hi ha la història real i la història que expliques per En quedar veritat bé. no, eh? No, només hi ha la Ho ha història dit així per no ser. Només hi ha la real. Home, nervis clar, per la història nosaltres. pots Els dir... nervis. Que som un conjunt que... Sí. Ni puta idea, Que m'és tots hi igual. afegim alguna cosa i que... És que com que parles. Sense ànim de lucre sempre queda bé. Sense... Sí, Home, Sí, no sí, cobrem una sense ànim puta de merda. gaire ànim de lucre, Tal no qual. que ho sigui, eh? Vam anar a voltes i vam dir, tu, ens cal un nom. I va venir la cambrera i va dir, què voleu? I jo, un cafè amb llet. I Roser, jo també un cafè amb llet. I l'Arnau, jo també un cafè amb llet. I en Sergi, però jo també un cafè amb llet. I quan va marxar vam dir, Ja tu, està, ja està. i ja està. Sona prou bé, no? Sí. Del destí, eh? Hòstia, però hauria molat més que haguessin demanat cubates. Ho hem Jo explicat dic que és aquí en cubates. directe, El cubata fresc. Ho hem explicat aquí en directe perquè ens diem la sabeta. No, però és que podien fer una, No. Aquí tampoc hi ha Què vols dir? aquí la història real és molt cutre. Sí, No, literalment. l'oficial, la real ja l'explicarem, no sé, per cap d'any. Vale. Sí, vale. La real, Em qui no sembla sap bé. la real? Jo sé la Jo sé real... una versió, no sé si... Jo no quina voleu dir, perquè no diferencio la real de la Tu real. digues en plan, l'oficial, quina la és real? L'oficial. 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 La que queda bé, no? Sí. Sí, no entenem l'altre, saps? Adrià, tu te la saps, No, però jo em sé una versió, perquè la van canviar, no sé si... Dieu la real. La real la direm en un altre moment. No, la real. real en el pròxim podcast. No, Abans depèn. de les Si, campanades... si en el xat ho demanen, podem dir-ho. Jo inclús m'esperaria passat maig, que puguem disfrutar, no? Abans de que... No, És a que veure, tu no s'hi vas. l'oficial és doncs que aquí cal potenciar el català i som Ara. gent de la ceba. Ara. I hem Molt de bé. Ara, fer doncs, que el català triomfi. Hashtag en el valors. Podcast. No, Hem totalment, de Grau, fer un totalment. podcast de qualitat i en català. d'aquí 100 anys Totalment, estudiaran totalment el catalanisme i diran la sabeta. No, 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 el podcast és que coneixem el català. La perquè eren de la renaixença del seva. català del Ara. podcast. Deixarem de Hi haurà llegir Cafè tirant-lo amb llet, blanc? la sabeta. Primer per Amb la Valentí Fem Mirai tard. i collonsès. Fem-ho, la corona català no aragonesa.
I el segon ja, la Sabeta. Ara, Impulsant... O sigui, som gent de la Ceba, vol dir som gent catalana. Són gent arrelada. De la De terra. principis. De principis. de Banyoles. Ens agradaria que ens expliquéssiu una mica... És a dir, sou 4, no? Hem llegit la descripció i una mica hem entès qui sou. Quin paper té cadascú al programa? Tot ho faig jo. No, perdona. A partir d'aquí Hòstia. podem seguir. Tal qual. No, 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 I no. no hi ha més. I en Joan de tant en tant dona opinió. Mira, la Roser aquest any fa coses, perquè l'any passat, entre que estava a Barna i tal, no venia mai. Però tota la resta ho feia jo. Què la resta? Bueno, no, l'any passat no. Ah, vale. Aquest any, sí. Llavors, el que fa la gent en si, la Roser és la tècnica de so. Tècnica de so, porto l'Instagram, parlo amb l'Esteve, parlo amb en Moi i busco l'entrevista. I l'altra Vale. gent què fa? Jo faig l'entrevista, la redacto. Això és veritat. I llavors, en Sergi i l'Arnau... I els altres dos que no són aquí i, I per tu tant portes ara podeu tirar l'Spoti. merda, què fan? Ah, jo Bueno. penjo l'Spoti. Exacte. L'Arnau penja al YouTube. Sí. I en Sergi... Bé, és el en Sergi S'ho bé. mira. Hi ha un símil, amb la Sabeta. De vull dir... A veure, posem el símil, va. No, jo no els faria. Dale, dale. Jo crec que no els Ara, faria. ara estaré al No, no, Oriol, ara ja has començat. Jo no els faria. Vale, doncs no els fem, vinga. Per tant, us complementeu bé, creieu? Trobeu a Sí. faltar algú, o algú que... O amb 4 esteu bé? No, però sí, bueno, no, estem Jo bé, estic estem bé. bé. I la relació amb els altres programes de Ràdio Banyoles, bé? Tot bé? És complicat. Hi ha bif? Hi ha bif? Ara està millor. En fem tard, tot bé? Depèn És del moment. complicat. Em Els hi sembla voleu un enviar un espectacle. missatge? Perquè ells no han vingut a la Sabeta, vosaltres sí. Ni cal que No vinguin. vindran, no? Aquí, Us cauen malament pel que estic veient. No, no, No. sí, Sí, cauen molt per bé. lo que veig. Però hi ha el bif aquest perquè Hi s'ha ha de vist. tenir. Exacte. S'ha de Però ens tenir. estimem molt, És en sa, el fons, és sa. sí. És el germà gran, l'odies i l'estimes. El considereu germà gran? Van Jo- començar abans que vosaltres? Sí, Un any o dos. No, un any o dos, Van començar amb la... allò de la gàbia. Com es deia? Mamuts i la gàbia. És que, fora conyes, jo vaig entrar a buscar la descripció de Cafè amb llet i vaig flipar dels programes que hi ha a Ràdio Banyoles. N'hi ha molts, N'hi ha molts. molts. Sí. Però aquest any ha sigut això. O el boom. Sí, Ha fet el boom. gràcies a nosaltres. Sí, sí, no, Com ja, ja. vosaltres. I una pregunta. Ala, no, Això pobrets. a mi em té encuriosit. Hi ha, és a dir, Ràdio Banyoles, rebeu les audiències? No, No. no és Spotify, no, No, passa. però vull dir, hi ha audiència, rotllo. Algú sap quanta La gent seva, escolta Ràdio suposo. Banyoles? I un moll. Jo crec que no, perquè no ho volen saber. No Sí. ho volen saber. Home, però és una cosa per millorar, no? Ajuda a millorar saber la gent que t'escolta. Sí. Home, nosaltres ens sorprenem a vegades. Hi ha gent que ens diu, ei, us he escoltat. I dius, uala. Sí, jo flipo. Creieu Sí, que la sí. gent escolta molt Ràdio Banyoles? No. No, però ara amb l'Spotify, jo per exemple, que no Sí, jo però no l'escolta a l'escoltava. Spotify, jo estic dient a la ràdio. No, No. al cotxe. És que jo la TV Banyoles encara veig gent mirant, però Ràdio Banyoles, hòstia, em sap greu, però... Queda Sí. suet. No, Sí, sí. Bueno, Els avis, la gent gran. Sí, la gent gran. Heu fet una cançó. Ens podeu explicar una mica de què va això? Mentrestant, la cançó anirà sonant de fons, perquè us envien Posa-la. Però al principi no... Que... Com es diu? Com es diu? El pare Ah, no hi és. El pare no hi és. I tinc la lletra i tot, aneu dient. És que a veure, aquesta idea Expliqueu la història. És que no és una idea. estàvem a l'estudi i no sabíem què fer, no? I vam dir, pues gravem algú. Digo bé, quan ens avorrim, cantem cançons. Perquè clar, tens tot allò, jo què sé, posa el karaoke i clar, tens els micros, els auriculars i queda bé, saps? I mira, un dia l'Arnau va portar la guitarra, havíem va de fer dir- una altra cançó. Això mola. Sí, i mira. Clar, penjat a Spotify. Vaig portar el shaker. Ah. No, queda bé. Sí. És molt xulo. Heu vist el videoclip, l'heu Sí, vist? jo l'he vist no perquè... l'he l'he vist a veure. Hòstia, pues has a veure. A És YouTube. molt Podeu currat, explicar una eh? miqueta en què consisteix? Una versió artística i liberal de la lletra. Sí. És a dir, jo tinc la lletra, que ara us la recitaré una mica. És a dir, Un moment, la lletra... Això ens va. un moment. Es va repetint tota l'estona, el pare no hi és, com esteu escoltant. Vale? I llavors hi ha un tal Joan Puigmitjà que a fondo, de fons, de coros, fa... És a dir, el pare no hi és, es va repetir. Fes una entonació, sisplau. Va abandonar-me. Va anar per tabac. És a dir, el pare no hi és, va abandonar-me, el pare no hi és, va anar per tabac, s'entén, eh? No va tornar, no tinc família, El pare no hi se'n és. va anar amb ella, té altres fills, està a Badalona, Pinta malament, eh? no m'estima, no el coneixo, està amb la Natàlia, puta Natàlia, no em cau gens bé, estic molt sol, va abandonar-me, puta vida, no hi és com a no, va abandonar-me, i quan en Joan ja se li cauen les idees comença,
És una crítica al patriarcat, aquesta lletra? Sí, Sí, no? bàsicament. Què tal amb el pare? Us hi porteu bé o...? Amb aquest pare, no. És a dir, la història és el pare que va marxar i li va fer les banyes i ja no hi és. Sí. I ja la mare... I en aquell moment estava a Barcelona Sí. i tenia una profe filla de puta que es deia Natàlia. Natàlia. Pobret, imagina que ens està sentint. Des d'aquí Es va retirar. Des d'aquí escalfa la Natàlia. Profe de grec. Uau. Natàlia, em feia el fals amb tu, no em queia gens bé. T'estimem, Natàlia. Aquí sí que t'estimem, Natàlia, sí que ens estàs veient. Aquí t'estimem, Natàlia. És que, no, Si vols pots venir a la lletra sabeta. té rerefons, Home. I lo de Badalona ens ho podeu explicar? Sí, és que jo just aquest punt és quan m'he preocupat més. Què M'ha vol dit dir que estar a estava a Badalona? És com una cosa dolenta, és a dir, O sigui, Home, és a dir, Badalona. és a dir, si el pare no hi és però està a Castelldefels, vale, però si està a Badalona ja red flag. És a dir... jo sí honest i trio no visitar-lo. Ah, és aquest el punt. O sigui, Badalona podria ser... Barcelona. Vale, ok. Però- No és perquè tingueu que Badalona hi ha... Això, mente creativa. Badalona hi ha moltes No, coses a mi m'ha preocupat molt, Algú ha quan estat ha mai dit a que estava a Badalona. No, la veritat, Sí, El pare. Tu? no. Ah, A millor no Sí, estaria. sí. el pare Pare. ja, És ja, un lloc ja normal. ens ho explicarà. No sé, no, tampoc no em crida molt. Bueno, ja hem entès lo de la Natàlia i ja està, llavors el EE jo trobo una meravella. Ens podríeu fer un acústic? Però necessitem coro de tothom que vagi dient el Oriol, coro vols fer el dient. coro? Sí, i tant. Al final de la sabeta el fem. Hòstia, no, sisplau. Vale, va. Això sembla Sálvame ja. Ens quedeu al final. Yo me cojo las cosas y me voy. Es que no podemos más. Que barbaritat. I doncs, a mi m'agrada molt aquesta cançó. A mi em sembla un espectacle. Està molt bé, m'han sincerament. agradat molt les frases que fa. I quan, és d'aquelles cançons que quan entens el significat, buah, jo ara quan escolti pensaré en el grec, És molt amb la profunda. profeta grec. És molt profunda. Sí. És que t'ho juro, m'ha preocupat molt lo de Badalona, En plan, estic en trauma. Sí, però jo em pensava que era perquè pintava Badalona com un lloc de xusma i no era simplement perquè havia marxat. Home, és Badalona, En plan, en si Badalona. Sí, bueno, no direm res més. Per tant, us agrada la sabeta? Sí, L'escolteu? sí. Bueno, ens agrada la sabeta fins a un punt. Vale, a veure, digues, Joan. Perquè jo no puc amb el futbol. Això ella, només igual. Cada programa Me'n igual. faig responsable. A veure. No, a veure. I tant que és L'altre responsabilitat. programa em vaig connectar a mig programa. És que Però és que agafa els No, moments estic parlant jo, dolents. sisplau. Serra. Vale. I llavors dic, va, a veure què parlen. Me connecto i en Jordi, és que el cromo de futbol de no sé què quantos, i jo, no pot ser. No pot ser. I ara a començament heu fet més futbol. Però és que, Ja basta. Joan, està a l'actualitat, el futbol. Bueno, també hi ha altres coses a l'actualitat. Però... Això és veritat, Sí, però és Ja una m'hi estan passió. parlant. Jo estic d'acord, podem conviure tots junts. Ets un venut. Jo crec que sí. No, podem conviure tots junts. En plan, podem conviure en futbol i en Fem motius una sense promesa que el podcast de final d'any no parlem de futbol. futbol. El Sisplau. Ho firmem, Hòstia, però ho és que firmem. podem Messi haurà És guanyat que el juga- Mundial, És que, M'és igual. mireu, juga el Barça contra l'Espanyol. Vale, doncs no cal a cap d'any. Un programa. Un programa. Jo El de cap- voto- No, el de cap d'any no, perquè hi ha l'Espanyol i el Mundial. I al cap d'any hem de celebrar... A cap d'any és especial, Sense parlarem de Bangladesh. moltes No, però- coses. Cap d'any jo deixaríem incògnita tot, No Tot. diria res més, Bueno, És Jo igual, estic sí. d'acord en posar un temps límit de parlar de futbol. mira, Ai, sisplau. Ara que vale, posarem un cronòmetre de quants minuts podem fer? 10. 10. Això. 10 minuts màxim. Jo ficaria menys, 5 minuts. Entre 6, 5 i 6, 10. 6. variable. Vale, entre 5 i 10. Depèn de si ha passat moltes coses o no. I així fem el cupo de futbol i ja està. I ens tots- el mengem i no ho miro, tots i ja contents. està. I si tu entres i veus que estem en aquell moment de futbol, Tanco. tanques i ja t'hi connectaràs Vale. al cap de 7 minuts. Tots Vale. És contents. una alarma, Perfecte. 10 minuts més. Tot l'altre, superbé. Sí? És que Perfecte. tenim ganes que com a programa que porta anys corrent ens digueu què us sembla i què milloraríeu. Què li trobeu a faltar a la sabeta? Què us agradaria? Jo personalment, més noies. Més noies. Obrirem càsting de noies sabètiers. Perquè Està sou... mig jugat de grita. Home, a veure, aquí es pot unir i podem anar canviant de col·laboradors. Sí, i tant. Estaria bé, Perquè ho feu molt bé, però Sí, podcast amb homes blancs heteros n'hi ha molts. Ja. Però Però en català no tants, eh? Ara. En català no tants. Ara ho has veritat. dit. Ara ho has dit. Ai! Ara que amb noies menys. Ja se m'ha acudit una idea de qui podem invitar. Convidar. Convidar. Perdoneu. Diem que som catalans, però després fas aquestes Perdona. coses No, que... sí, estic Jo ho he pres de tu, Però és culpa d'influències. És igual. És igual, sí. Girona no es parla català, Sí, és igual. la meva uni. És broma. Doncs ens ho mirarem, això de posar-hi noies també. Tot l'altre bé? Sí. Sí? Us agrada? La sabeta? Sí.
Sí, a veure, Cafè amb llet. Digueu-nos la veritat. Bolígrafo. Música, El atenció. programa és directe? Depèn. Depèn de què? Depèn de moltes coses, sí. És a dir, hi ha programes de Cafè amb llet que han sigut en directe? Sí, per Sí. exemple, el passat, però el que vosaltres escoltareu no és en directe. Exposant que fem llet. Sí. Mira, A veure, us explica. us explico. Es posa en situació. Jo els dissabtes faig anglès i acabo a les 12. Estem dient que no hi ha Cafè amb llet en directe perquè la Roser té anglès? Per culpa de l'Edi? No. Llavors, acabo a les 12 i comença Cafè amb llet a les 12. Què passa? L'altre dia, la setmana passada va ser, El del setembre. el del setembre, Octubre. octubre, el programa de l'octubre, arribo a la ràdio, allò, 5 minuts vaig tardar, amb tu, en Sergi així, en Joan al terra. Plorant. No, tu estaves estirat. Jo estava plorant. Jo estava plorant al terra, en Sergi en plan, no puc més, un drama. Que no van... Perquè la que treballa és ella i no hi era. Ah, que no se'n sortia. No se sentia, no va, es va sentir un silenci fins quan activa l'entrevista. I clar, s'havia d'arreglar, no es pot fer en directe això. Vale, per tant, la resposta ràpida és no. No, No que és sí, directe. que sí. La setmana que ve ens truqueu. Depèn del Ho dia. sabreu. Jo vull dir una cosa. Us heu plantejat, a part de fer-ho a la ràdio, que això és un moment, vull dir, enxufen l'àudio i ja està. Per què no ho feu a Twitch? Amb càmera que es vegi. Som boomers. Jo no ho sé fer. O sigui, la persona misteriosa que us ajuda amb Com tot és que aquí està molt aquí hi ha molta nerviosa. tela, Hi ha aquí una hi ha persona molta- molta que feina. treballa dur, eh? Sí. Sí. Qualitat. Avui hi ha hagut nervis en aquesta sala. Hi ha un- N'hi ha Sí, sempre. no. Sí, no. I és que és molt difícil. En plan, fem No en tard, ho va intentar, I però no ho va aconseguir. I a més, a la ràdio, el que passa és que com que som 4, anem a l'estudi i ella està sola, a la peixera. Ah, vale. Per tant, no esteu tots publica. junts en el No. mateix lloc. Ja. Per tant, seríem una càmera pels 3, Clar. però 2 perquè estem d'esquenes. Clar, més que potser ja necessitaríeu una persona que controlés això, no? Clar. Perquè Clar. fer-ho sols també és una mica... Pobret. Home, ja n'hi ha, o sigui, amb els controls ja en tinc prou, entre els controls, l'ordinador aquell, el petit, Però podria triomfar, jo crec. no sabem. Ens ho plantejarem. Sí. Com va la selecció de convidats? Això ho feu... Idees, no? El que ve. Qui Sí. contesta O hi ha el gent DM? que- Qui contesta a l'Instagram, Ah, bàsicament. vale. Ho envieu O per contactes, Instagram. normalment sí. Vale. Ràdio sempre. Si us ven gent guai, digueu que hi ha la Sabeta, que també els veurem aquí. Vale. Home, clar. Sí. Podem fer el pack i de dos en fan un. No? Sí, totalment. Doncs se'n fan un. Per acabar l'entrevista, heu mirat el vostre rap de Spotify? Sí. Sí. I què? Sensacions. Comença. Jo? Sí. Bé. Sí? Tenia- Abans que digui res, què creieu que escolta en Puigmi? Bé, jo primer de tot diria per qui no sabia què és el rap. Ah, vale. Sí, Oriol, explica. explico, va. No, jo no. No, home, tu ho jo saps. no puc explicar perquè jo precisament no en tinc. En perquè Jordi, jo... en Jordi. En Jordi controla. en Jordi El rap sap. és un review de totes les cançons que has escoltat a l'any i et diu la cançó més escoltada, bé, les 5 cançons més escoltades, els 5 artistes més escoltats i et fa una llista amb les cançons per ordre que les escoltes més. Sí. També et diu els podcasts que has escoltat, els minuts que has escoltat. Minuts totals. Sí, fa una mica de resum de tot el que has fet a Sí, Spotify. sí, bàsicament. Llavors, què creieu que escolta en Joan, abans que ens digui res? Jo tinc clar el número 1. Sí? Sí. Què? Un dels de llop. Però, rotllo, llenya el foc, En bucle. 800 gots llenya al foc. Tia, 60.000 minuts només de estaria llep. molt bé per part seva, Però crec que no. M'he proposat de fer-ho, Qui El fico un bucle 200 vegades i el tinc tot qui pullat. tindrà... I És que, tres a més, dons i ja està. vaig veure la foto que va penjar en Joan, però no me'n recordo qui tenia de primer. Jo ho sé. I també fa cara, en Joan. Sí? Sí. Fa cara. Va, Joan, explica. Una pista. Qui és? La Rosalia. No. Jordi, vaya planxar. Jordi, t'estàs No, a no. la piscina. La Rosalia no estava ni a la llista. Què Hi havia dius? una Rihanna. de hi havia cap. una Rihanna. Era ella, veritat. Hi havia una Rihanna per allà. Top 1. Top 1 Rihanna. Top 1 Rihanna. Top 1 Rihanna. Perquè últimament m'he enganxat molt. Cançó més escoltada? Rihanna... Hòstia. No se sap. Hosti, Joan. O sigui, me ve la imatge al cap, però no sé la cançó. Però no és de les antigues, Minuts?
Pocs, 12. 12.000? Sí. Jo estic aquí. Jo estic 11.000, 12.000 també. No són pocs, jo crec que no són pocs. Tothom, 30.000, Una cosa, 40... Quants minuts? vaig veure a l'Instagram una tia que segueixo, 120.000. Això no és normal. L'any No total crec que té... bastant, Pot ser que l'any total tingui 600.000 o alguna cosa així. 525.600 o alguna cosa així. Ho va buscar-ho, No Ho va vaig fer buscar. càlculs, hi ha una cançó que ho diu. 200.000 minuts són 2 mesos o alguna cosa així. És 200.000, és molt de temps. I no, jo després hi vaig 100.000. estar reflexionant. Això és que deuen tenir l'Spotify per alguna cosa. Rotllo, poso la música d'aquest Spotify per una botiga. O per dormir, o alguna No, cosa També, no també creguis, pot ser. eh? No, però hi ha Jo, gent... mira, jo l'any passat vaig fer-ne 70.000. Però, Uala. I, en si, plan... un any quan has dit que en té? 5.000 i alguna cosa, no? Vaig a Treu buscar-ho. uns minuts per dormir. Ah, Vaig a 600, buscar-ho. 600.000 sí, 600.000. 600.000. Serà alguna cosa així. Bueno. Pots ficar en bucle. Roser, m'has escoltat? Feu opinions? Feu opinions o no? Sí, Jo- jo, jo jo ja faig cara. T'he contat abans. Sí, sí, ha fet spoiler. I el segon? Rocco Banana. Molt bé. Un escàndol, I el tercer? L'odies. Alice. Sí? Déu meu. Molt bé. No conec cap dels tres. Què Mira, passa, recordarà nen? la Ah, sí, cançó. Rocco, sí. Estic Sí, content. exacte. El quart ja no adivinaré. I el Paranoies també està a la llista. És cert, ho ha clavat, un any té... El podcast, Eh que sí? que teniu més escoltat és Cafè amb llet? Ah, no sortia a mi això. Nit surt... Això és perquè n'han Sí, a mi, escoltat a mi pocs, eh? tampoc em surt. Ah, vale. Vull tothom de l'any que ve, el Ara. rap de l'any que ve, tothom la sabeta, eh? Aquest vídeo... No, tornarà no a el cafè amb sor- llet. No aquest és una vídeo- dictadura aquest- ni res. Aquest vídeo sortirà a finals del 2023, recordatori. Esperem que us hagi sortit la sabeta aquest any almenys. No, el 22, a veure, no teníem material, però el 23 No aspirem a top ja... 1, tampoc, eh? Home, Som però flexibles. top 5 estem contents. Aspirem a top Jo hi 5. veure el meu producte allà. Mentre quedem abans de la sotana, estem contents. Estem contents. Estarem molt contents. Estem contents. Teniu alguna cosa a dir? No. No, perquè ara això és com l'hormiguero. Ara És que no sabem com va. Ara anirem a fer seccions. És com, és com l'hormiguero, això. Sí, no, però Però, molt diferent. Ja em dic que en tranques i marraques no... O sigui, no sou masclistes, no sou... Sí, sí. Jo la meva similitud és l'Hombre de Negro, tinc ganes de ser l'Hombre Va de Negro. marxar aquest tio, no? Sí, va em caia molt bé l'Hombre de Negro, em sap greu. Però l'hormiguero ha perdut molt. Bueno, en fi, farem seccions, vale? Començarà l'Adrià, que ara ens l'explicarà la seva secció. Vaig. Adri, quan vulguis. Un moment. Quina por. Adrià, no has fet els deures. Tengo miedo. Esteu nerviosos per les seccions? Ara Molt. mateix sí. Sí, no us ho farem passar malament, tampoc. Vale. Jo, cultura Com general, estem res, al eh? xat? Estan... Està molt actiu. A veure. Ja, una cosa. Ja ho tinc. Un M'encanta el 10, xat. eh? Top Un 1 10. crims, top 2 la sabeta diuen capa, grande... No, jo no hi estic d'acord. Jordi, ensenyaràs el teu ràpid? Quan vulgueu, No, perquè Que no faci estic un truc orgullós. de màgia. Uau. L'Adrià, això, Yeah. és la seva secció, això. Vale. Adrià, saps fer un Volen que truc? faci un truc de Em màgia. preparo un truc de màgia Tens pel cartes allà pròxim. darrere. Abans de tot, És- Adrià, pel de cap d'any jo crec que ens podries fer breakdance. Ets molt bo fent breakdance. Uau. És mentida. Uau. Adrià, tens No. fama. No, I això ho miro, senyor Fama de breakdance. fer breakdance. És mentida. L'Adrià, prima, tu no feies? Home, No. feia un breakdance? No feia breakdance, no. Però no vull treure aquest tema, és un passat molt estil. Adrià, per cap d'any, faràs breakdance. Sí. Adrià, mira, veus allà darrere? Hi ha una baralla catalana del burro. Sí, De cares al pròxim podcast volem un truc de màgia. vale, em comprometo. Vale, va. Perfecte. Som-hi. Ara, dit això, Adrià, tot teu, la secció. Va, la meva secció bàsicament és com un minijoc, vale? Jo us diré 3 frases i 2 seran veritat i una serà mentida. Vale? Vosaltres també jueu, ja que Vale. no la No la sabeu. sabem, no la sabem. No. I després, l'últim, vosaltres haurà de dir 3 frases, 2 de veritat, una de mentida respecte a cafè amb llet o el que vulgueu. Anècdotes. Vale? Vale? Ja us donarem temps per pensar-la. Adrià, som-hi. Vale. 2 persones disfressades de pollastre van entrar al KFC per reivindicar els drets dels pollastres. Vale? Primera frase. Una serp es menja un caimà sencer. Vale? I tercera frase. Un pet causa un tiroteig entre 2 bandes de poble. Van causar 4 ferits i 3 detinguts. Aquesta és molt veritat. En plan, podria ser a Barcelona. Tranquil·lament. Hi ha algú que ho tingui molt clar? Quina jo diríeu? crec que sí. Jo, bueno, O sigui, a veure, tenim... 2 mentides i una veritat, no? Has dit? Dos N'hi ha una de, mentida. I dos de veritat. N'hi ha una de mentida. Que juguin al xat també. Tenim la de dos homes disfressats de pollastre van entrar al KFC per reclamar no sé què. Els drets dels pollastres. Els drets dels pollastres, bona cosa a reclamar. Després, una serp es menja un caimant sencer, entenc que sense digerir, allò... Sencer. Amb pell i tot. No, és que se I l'empassa. tercera, un pet causa un tiroteig. Sí, un tiroteig entre 2 bandes
que van causar ferits i algun detingut. Vale. Jo ho tinc claríssim. Espera't, a veure que el xat participin. Diuen, en Calpa diu la primera és falsa, diuen cert, fals, cert, és a dir que la segona és falsa. Jo sí que amb aquesta. Bueno, què hi Jo crec- penseu vosaltres? Jo crec que la segona és la falsa. Segona vull dir, falsa? Sí, la segona és la falsa. La segona és la falsa. La del que- La de la serp. Jo dic que la falsa és la primera. La Jo primera. també, perquè la segona me la crec molt, perquè he vist vídeos de serps menjant-se animals, amb taven la cara allà i de cop veus que hi ha mig animal dintre. És molt raro. Per tant, jo dic que la primera és La falsa. primera és falsa. Joan? Buah, no ho sé. La primera, també. La primera és falsa, també, la del pollastre, Sí, la del pollastre. Roser, Jo estic amb la tercera. tercera falsa. Vale, així algú guanyarà. A veure, tenim la Roser que diu que la falsa és la del pet. Aquí nosaltres tres diem que la falsa és la del pollastre i l'Oriol diu que és la de la serp. Jo la serp. Adrià, dale. La falsa és la del pollastre, correcte. Són molt bons, Sí, sí. Ha jugat en que últimament els quadres... Necessitem explicació de les altres dos. Lo del caiman i la serp, en plan, molt fàcil, busqueu a YouTube serpiente se come caimán Venen moltes jo l'he coses vist les aquest serps, vídeo. i és Van a real. poc a poc, però... Sí, No, es veu la serp obrida per Sí, en plan oberta. En plan, Bueno, sí, hi ha un vídeo amb una persona dintre, literal. sí. I la tercera? I la Del tercera tiroteig? és- On va passar això? On va passar? No ho he trobat. He vist la No. notícia, m'ha agradat el titular i l'he apuntat. Era Badalona? Podria ser. No, Badalona. però que és La Natàlia. 100% Era veritat. una Natàlia. Possibilitats. Badalona, l'Hospitalet... Ah, sí, em van dir a València. A València. A València. Ostres, a València també. No, a veure, diuen que he fet trampa. València. Jo només havia vist la del Caimán. Estava entre dos. No, és estar amb una mica informat. Anava a fer trampa. Cultura Bueno, general. Adrià, next. Vale, no. Va. Ara us toca a vosaltres. No, té un altre encara. Bueno, té un altre, té un altre. preparat, però com voleu, si voleu podem fer directament a lo seu. En teniu alguna vosaltres? Estem Esteu en ello, vale. Mira, Anem fent. mentre que us ho penseu, fem l'altre. Va, fem l'altre. Sí, feu. Fem l'altre. Vale. Ja els hi recordarem. Així el xat també juga. Va, atents. Vale. A Texas City entra un Pare Noel per la xemeneia, en plan per robar, un cop és a baix, veu que l'han pillat i s'emporta el gos com s'emporta el gos. Com a... sí. En plan de... Com si fos un rodó. Hola, m'heu pillat, sap greu, m'emporta el gos. A Segrest. El Segrest. Segresta un gos. Segresta el gos. I demana recompensa, o això ja no ho saps. No he trobat més. No he Amèrica, m'ho trobat crec. més. És que Texas City més, no Amèrica, Texas. No, és que no ha dit ni Califòrnia ni Los Angeles. Jo m'esperava que Texas anaven a City. disparar i allò és molt Sí, real. Segona. després, a Sevilla, en plan, crec que va ser l'any passat o fa dos, per la cabalgata de Reis, vale? Un dels reis el van obligar, en plan, a plegar perquè va cridar Viva Franco durant la cerimònia de Reis. M'ho crec completament. Si no va ser veritat, tant de bo. Sí, m'agradaria molt. També et dic, l'únic lloc que podria passar és Sevilla, en plan, literalment, Andalusia. I finalment, en plan, un grup de joves d'un institut van organitzar un funeral perquè el seu amic, en plan, havia desaparegut o no els contestava perquè portava molt de temps amb la nòvia sense dir-los res. En plan, Hòstia, que és quan complicat, vull dir, van organitzar un funeral, vull dir, van fer l'ataúd, es van vestir de funeral i van anar al cementiri a celebrar-ho. Bueno, se la... Van a celebrar-ho. Sí. Ja m'ho entès. Fer una ràbia. Celebració. Vale. De totes maneres. Com aneu? No tinc clar. Ja les teniu. Vale. Fem un repàs d'aquesta que ha dit l'Adrià per si no Ai, heu sí, estat perdó. atents. Vale? Perdó. El xat també juga. A veure, primera, a Texas City, lo de que va baixar un Pare Noel de la xemeneia Per entrar a robar. per entrar a Per entrar a robar. robar. Quan va baixar i va veure que l'havien pillat, va agafar el gos de Segrest I va marxar Va corrent. i va marxar. Va segrestar el gos. Vale? La 2. Quina la 2? La Sevilla. La 2, La la escàndol. Digues la 2. Va, digues la 2. No, la de Sevilla, que durant la cabalgata de Reis, un dels reis va dir Viva Franco i per això el van fer obligar a plegar, en plan a dimitir del seu càrrec. No sé si va... En plan, no sé si va... Rei Malció. No, de fet va ser amb Baltasar. Però, Bueno, Baltasar, I l'altre és que un grup d'amics van organitzar el seu funeral, en plan amb l'ataúd i tot, i perquè el seu amic no els contestava, no els hi feia cas perquè portava molt de temps amb la nòvia. Uau. Jo és que la segona, Oriol. jo la segona me la vull creure que sigui veritat i confiaré en que serà Per Jo la tant, dius segona que me la vull que crec. sigui la Em mentida, sona La algú. mentida jo crec que és la Sí, tercera. segur. La tercera. Jo dic que la mentida és la segona, perquè a mi no em quadra que en Baltasar digués Viva Franco. A mi m'agradaria molt. Jo també m'agradaria molt que ho diguis. Per tant, jo confio. Però pot ser que sigui semblant a quan aquell va dir que els reis eren els pares.
que es va fer molt mediàtic. Sí, però això va ser un malentès. No se m'ha entès, va ser una defensa personal que... No, perquè el que volia dir el rei era que... Espera't, que estic pensant. No, que els pares són el millor. Exacte, que els pares són el millor. L'únic que es va malentendre... Ja, però... Home, és que sap greu també el comentari. Bueno, Jordi, quina dius que és mentida? Jo dic que la segona també, perquè s'hauria fet mediàtic, no? Si hagués dit Franco un tio. Home, jo crec que ho hagués vist. No sé. Vale, Joan. Uau, és que estic entre dos. Sí? Però, entre els de tres. Escolteu, Franco? Jo me la vull creure, jo confio, Adrià. Adrià, fes-me feliç. Sí. Va, dic la dos que és falsa. La 2 falsa també. La de Franco. Ens estem posant d'acord. Aquí? Sí. Jo no, Jo la 2 és l'única que mig em crec. La Estic entre l'1 i la 3, sí. Endavant, va. La que 3, jo massa també. rebuscada. La 3, la de... Quina era La del nen, els amics del i la nen. del i no sé què I al més. xat deien que la de Texas no era falsa. Sí. Uns Sí, altres sí. han dit que la dels Reis era falsa. És que la gent està I molt l'última boja. falsa, estan molt indecisos. Adrià. Adrià, va, treu-nos de dubtes. S'ha dit que la falsa, gravo l'ha endevinat la teva germana, Oh. és la de Pare Noel. El Pare Noel. La del Pare Noel. La 3, Una cosa, És completament fals. Ara mateix tothom a buscar el vídeo d'en Baltasar dient Viva Franco, Exacte, tio. viva Franco. Uau, ens ho hem menjat amb patates, eh? Sí. Molt Jo, bé. És que jo veia un americà. Repartim És caramels. És que a Amèrica estan molt locos. Sí. Bueno, i aquí. En plan, la notícia era del Pare Noel, però jo l'he canviat una mica. No es van portar el gos i no ha passat a Estats Units. Però clar, he pensat, Estats Units és capaç de que pugui passar no. i el gos... On va passar a Rússia? No ho sé, la veritat. Bueno, Jo canvio i dic que als Estats Units un tio va baixar per la xemeneia dient que era el Pare Noel i es van portar un escopetasso. Als Estats Units. És molt És que probable. podria ser És la molt real, probable. això. potser. És Podria molt ser la probable. Vale, va, podria ser torna que fem llet, vinga. Va, ho teniu? Sí. Va. Número 1. Ens vam trobar un martell. Així, random. Sí. O sigui, va aparèixer un martell amb una nota secreta. A l'estudi? Sí. O amenaça o... O sigui, perquè a l'estudi Perquè fem llet, tenim... tal tenim Valdejas. Com es diu ara? Valdeja. Bueno, Una estanteria. Una Estanteria. Sí. Amb el nom de cafè. Valdejas? Jo no havia sentit... Sembla un nom d'un municipi de Madrid. Valdejas. I teníem cafè amb llet, això lleixes. I hi havia un martell amb una nota que deia Feliç Nadal, cafè amb llet. No, sí, perquè fem llet o alguna cosa així. Vale, la segona. Vale. Fila lectiu, ho sento. Hi ha un senyor, que no sabem com es diu, que ve a la ràdio només per beure aigua i marxa, o sigui que és informàtic. Ja està. I ve a beure aigua i marxa. Aquesta és veritat, 100%. I la tercera, La tercera No és... sabeu com es diu, no? O sigui, No, no, no. podem fer un saludo des d'aquí. no. Dic, Ens vam trobar És que és molt fort. aquells papers de Testigos de Jehová que diuen sigue a Cristo. Sí. Tot això escrit a mà, en A la plan, nostra- el també a la demonio nostra te está estanteria. contigo. A la Valdeja aquesta? Deja Molt aquesta. fort. I de fet hi ha un programa que diu, o sigui que... No. Aquí es demostrarà si escoltem que fem No sé. llet, Sí. I ja està. Vale, 1, 2, 3. vale. Jo dic El martell, el tio i el Testigo de Jehová. Jo crec que el martell és fals. En plan, és raro, el martell. Jo l'aigua me la crec. El del testigo de Jehovà... Jehovà, Això sí. també. Jehovà no. I el martell... sí, jo crec que també és la del martell, La falsa. Va, jo perquè m'he diria l'informàtic. Jo també crec que és la d'informàtic. Jo veig a Femtat o així enviant-vos un martell i dient bon Nadal. És que és bon, El xat, bon què diu Nadal. el El xat què diu? La del martell. Ufa, El la del martell. martell, la del martell. Primera mentida. Tenen clar el martell allà. És que jo no és que en plan que cregui que és falsa, és que vull que sigui falsa el martell, perquè nosaltres ens semblen Perquè genials. vos No, que clar, l'informàtic... també és Que veritat. l'informàtic Parli és que em aigua. sembla genial, em sembla una bogeria. Quin és? Ho podem dir ja? Sí. Vale, o sigui, la falsa és falsa però té part de veritat, que és la del senyor informàtic. No! Bé, Adrià, bé. Hi ha un informàtic, o sigui, això va en sèrio, tenim un informàtic, bueno, l'Ajuntament té l'informàtic, i quan estàvem fent pràctiques, cada dia anava al lavabo. Cada dia, o sigui, Això, entrava només. l'informàtic com 2 cops, o sigui, fèiem pràctiques com durant 4 hores, Sí. i entrava un cop a l'hora, o 2 cops, saps, vull dir, 2 cops durant el matí, a fer pipí, deia hola i marxava. Ja està. Ai, que creepy, no? Però saludava... I el veieu regularment? O no? Cada dia. Ara també? Sí, perquè vaig estar-hi a l'estiu treballant Uau.
i venia encara a fer pipí. Però i què fa l'informàtic? Entra, no sé, perquè no tenen lavabo. No, té molta No tenen lavabo. Vale, i la del martell va ser fem tard o no? No, No. la del testigo de Jehovà va ser fem tard. El martell va ser l'Arnau, Va ser l'Arnau. per amic invisible. Ah, Però el martell és joguina. Vale. Sí, que van patar també. Tu. Molt bé, doncs molt bé. Ficant-te al cap. Adri, molt bé la secció, ens ha agradat. Merci. Molt bé, Adrià, has treballat. Sí, està xula. Bé, Adrià. Merci. Seguim. Oriol, què ens tens preparat? Jo he portat una secció on tothom pot jugar també. Està enfocada al tema, entre cometes, són els convidats que fem llet. Tots els membres sortiran. I bàsicament consisteix en que jo he fet un estudi exhaustiu dels vostres Instagrams. D'alguns he pogut treure més profit que d'altres. Uau. I he agafat la descripció, els peus de fotos. I bàsicament jo diré la descripció i diré el nom de la persona de que fem llet o propi que fem llet i una persona famosa, i haureu d'endevinar si això ho ha penjat la persona que fem llet o la persona famosa. Amb un exemple s'entendrà molt ràpid. Bàsicament, important no fer cares, els que sapigueu, aniré un per un preguntant. Vale. És important no fer cares. El més important, quan la faci bé, correcte, quan falli tots junts cridarem tonto o inútil. M'agrada. Em sembla molt bé. Quan falli se li diu tonto o inútil. El públic també, no? Sí, Es sí. diu burro, tonto o inútil, o burra, inútil o tonto. Però i de què depèn que sigui burro tonto? Depèn de com sorgeixi. Surt sol, això. Ah, vale, cadascú diu el que creu. Sí, vale. I ja està, començarem tu, Adrià, la primera. Hòstia. La primera va per tu, vale? Burro. Espera't. Vull fer una aportació. El Jat pregunta si es pot dir ximplet o ximpleta. Sí, es poden afegir coses Sí, de... i si li vols dir... O llusco. Sí, mentre siguin coses de Vale. vocabulari català, Pixapins, entren. el que vulguis. Buldolla. De tot. A mi no em diguis pixapits, perquè... La primera, Adrià, no feu cares, Si vols parlar català, parla com Pompeu Fabra ordena. Que fem llet o Carles Puigdemont? En Puigdemont no diu aquestes coses. Jo crec que és que fem llet. Home, l'Instagram d'en Puigdemont té moltes coses, No, en plan és de Sarrià o Sant Julià, no el veig dir. Tu creus que és que fem llet? Jo crec que sí. Correcte! Correcte! Vamos! I si l'enceta li diem coses maques, rotllo Se li bonic. diu correcte i les gràcies. Xulo! No, se li diu les gràcies Vale, i ja vale, està. vale. Més que suficient. En tinc unes quantes, però podem fer a 3 o a 2, ja ho veurem. La següent és per tu, Grau. Vale. T'anava a dir una, però potser la sabràs, per tant passarem a aquesta. Gràcies infinites per tot això que hem muntat. Ha sigut com un somni del qual no et vols despertar. Moltes gràcies per aquesta experiència inoblidable. Petons i fins aviat. L'Arnau Soler o Pau Vallvé? És que tenen el mateix rotllo, Sí, Sí, és que... sí. Jo crec que l'Arnau. Segur? No, va, canvio, un Pau. Segur? Tonto! Burro! Era l'Arnau. Burro. Era l'Arnau. Però L'Arnau en quin ha penjat context això? va penjar L'Arnau això? va penjar L'Arnau és això, l'Arnau. O sigui, jo veia això amb en Burro, Pau. burro. Sí, unes colònies o alguna Sí, unes colònies. Unes colònies les aquelles. coses que fa. Petons i fins aviat, gravo. Oh, m'insulten pel xat, Ximple! Xurruscat, m'han dit. Ximple. Hosti, Tonto, lluç. Lluç és bona, és un bon insult de lluç. Vale, de moment l'Adrià per tu Va, un Oriol, punt. vinga. Següent, Jordi, va per tu. La pesques. Senzilla, curteta i al peu. We are back. Que fem llet o Gerard Piqué? En Gerard Piqué. En Gerard Piqué... Espera un moment. Sé que estàs Quin pensant, rigor! penso bé. Hi ha una frase... Ui, No, ja, no dic res. We are back. És que fem llet. Van canviant, La Bandúrria! Va ser... En Piqué, quina paraula tenia? Tenia Ja som aquí. En Piqué va dir... En Piqué va dir-ho. En Piqué va dir se queda. Se queda. No, Sí we are que back. és. No, a veure. En Piqué quan penjava fotos, selfies seus, Sí? Home, ja som aquí. era No. per de futbol. No deia res, no deia res. No deia res? En plan, penjava la seva cara. Però aquesta frase de qui és? És en Gerard Piqué. Va dir We are back quan van... Quan se'n van anar del Barça. No, va No, ser és que el tio ho sap. a principi de temporada. Un Vale, moment. vale, la tenim. Podem dir un incís? Una coseta. Sí. Jordi, no sabem anglès. Segur? Jo sí, Para per tu, Ja en parlarem. Tranquils. Següent. Punyami, aquesta va per tu. This is Dispara. the Rim of the Night. Roser Bramont o Lady Gaga? Vale, perdó.
This is the rhythm of the night. Hòstia, és que tu quan la penjaries això? Per la Lady Gaga o perquè posaria la Roser Bramont? La Roser Bramont o la Lady Gaga? La Roser Bramont. La Roser Bramont, correcte. Guapo. Gràcies. Gràcies. Guapo, No vas gràcies. penjar això? Vale, i aquesta, la següent... Random. Ah, vale. Roser, la següent, per tu. Aviam. Per tu en tinc poques perquè què passa? Que la majoria estan relacionades amb tu. És que És que sóc l'única que faig servir l'Instagram. Vale, passejos per aigües tortes i l'Alt Pirineu amb la millor companyia. Eric Vergés cantant dels Catarres o Sergi Bassas? Eric Vergés. També em donen unes vibes com semblants del cantant dels Catarres No, i és que té Sergi raó, Bassas. sí, els ha triat bé, que sí? eh? Els ha triat bé, sí. En Sergi no. No, Si en té Sergi un no. post de l'Insta en deu tenir un i no deu tenir ni No frase. té cap, jo diria. És que no Correcte, té cap, no? és correcte. Gràcies, Roser. És De res, correcte. sóc molt stalker. Adrià, tornem a saltar amb tu. Hòstia, anem-hi. Vale. Por razones que la razón nunca entenderá. Roger Bramont o Estopa. Com? Por razones que la razón nunca entenderá. Estopa. Adrià, és la Roser Bramont. Simple! És de Lágrimas de Sangre, aquesta cançó. Per si... Bueno, Adrià... no, portaves una. Sí, clar, Estàs tio. dintre encara, estàs dintre. Em portava una. Vale, aquesta em sembla un espectacle. Aquesta em sembla un espectacle. Grau, va per tu, eh? Vale. Yes, I'm drunk and you are beautiful and tomorrow morning I will be the sober but you will still be beautiful. Johnny Depp o Roser Bramont? Hòstia puta. Home, jo crec que en Johnny Depp. És la Roser Bramont. Burro! Polla! Burro, Jo necessito saber quan va fer. Inútil. M'encanta aquesta frase. La vaig trobar a no sé, La va dir en Johnny Depp? No. No, collons. No, però era alguna peli o alguna així random. Crec que arxivaré tots els meus posts. No era pas Pirates del Caribe, no? M'està fent... Eh? No era pas Pirates del Caribe, de No, pel·li. no. Esteu cardats, eh? Segur que no. Esteu cardats. Jordi, va. Estic guanyant. Vale, Jordi, va per tu. Perquè si sou dels que podeu escollir amb qui aneu a dormir, a l'hora de triar, trieu algú amb qui com a mínim us agradés esmorzar. Pati Pla o Roser Bramont? També s'assemblen. Ala! Home, t'he dit un piropo. Bueno. El Pati Pla és... Te la repeteixo? Sí, sí, repeteix. No, però vull dir de crack. vale. Perquè És bollera, no sé, no Te la la repeteixo. Perquè si sou dels que podeu escollir amb qui aneu a dormir, a l'hora de triar, trieu algú amb qui com a mínim us agradés esmorzar. És que té flor super esmorz, això, però no, és de Roser. És una frase molt bona. És de la Roser, aquesta frase. Correcte, és la Amics de les Roser Bramont. És dels Amics de les Arts. En Jordi va encertat o fallat? Jo vaig just. Hòstia, la Roser en porta dos Has ja, dit eh? Pati Pla en el xat i no era el Pati Pla. Ai, clar, és en Jordi. Hòstia, ma cara és un seriós. Bueno, doncs esteu tots amunt menys en Grau. Grau, tu estàs en zero. Ja ho estàs fora, ja. Si és Ja burro, si és burro. el pròxim dia estudiaré això. Següent. Puigmi, coloreo mi vida con el caos de los problemas. Roser Bramont o Esther Expósito? Home, Tots són la Roser Bramont amb algú. l'Ester, no, crec que posi això. O sigui, Roser Bramont. És Roser Bramont, correcte. Em coneixen massa. No sé. És que l'Ester és massa pija per posar això. Ell posaria make-up by tal. Què passa? Que, clar, si li poso alguna frase en anglès que ha posat en Sergi Bassas, per exemple, és que No, té cap no post. cola. En No. Sergi Bassas, a més, no té cap post. És increïble. Vale, següent, Roser, aquesta va per tu i es diu: gran diumenge envoltat de família i bons amics, espectacular calçotada. Crec que no colarà, però bueno. No, això ho dic jo, eh? No crec que no colarà. Joan Puigmitjà o Joan Laporta? Si és que no ho sé. És Tens que el mateix flow. jo crec que... Sí, sí, sí. Això sí, eh? Tu no tens cap Li agrada post amb una futbol. calçotada. O sí, l'últim o el penúltim. Jo? Tens el de la muntanya, aquella que estaves amb en Gravo. I què vam fer aquell dia? Calçotada. Bueno, igual, digues. Joan Puigmitjà. Fer cas, No, merda! que la va menjant. Si ho diu la calçotada! Vale, Oriol, com queda la classificació final? Anem 1 menys tu. En tinc més, eh? Ai, No, però avui Ens quedem per avui s'acabarà aquí. aquí. m'heu fet Qui ha perdre. quedat primer? Jo faria una última ronda, Grau, en tinc de molt maques, eh? Oriol, Una és que última hi ha ronda. més Va, seccions. ràpida! No, Oriol, com ha quedat tot Pues ens això? quedem aquí. Les guardarem. No hi havia cap post meu. És tard, em sap greu. Les guardarem. companys, les guardem. Qui tenim primer, la Roser i en Puigmi? No hi havia cap post meu. Sí, Roser i en Puigmi. els S'ho dos són saben, bons. s'ho saben bé. No. Anirem a fer una cosa. Jordi, si et sembla bé, que ets l'implicat. Anirem a fer la teva secció. Sí? Abans anava la meva, però farem la teva. Bé, Tina, I bé. si després d'això ja direm alguna cosa. Però anem a la teva, Perfecte. que és guai. Vale, tinc una pregunta molt important per vosaltres.
Estem a la cebeta, no? Sí. I us faig la següent pregunta. Us agraden les cebes? M'encanten. T'agrada la ceba? Us ho dic. Tu dies El dia de la ceba. Doncs avui és el teu dia de sort. És el teu dia de sort, Joan. Atents vale. al del xat, que això és... Ara vinc. Bueno, una bestiesa. Uala. Ara bé, No t'agrada la ceba, de veritat? No. Bueno, si et tapes el nas, sí? Hi ha molt de misteri, em fa por. Sí, no. Uau. S'aixeca i tot. Maestro cocinero. Porta sopa. Vale. Però es veu, Primer no? Que pla, es veu, primer És una ceba És una bona ceba. Ceba de Figueres, com la figueta. Com la figueta. És una Vale. bona ceba de Figueres? A punt. Ruenta. Vale. La meva secció consisteix en... Us faré 5 preguntes tipus trivia. Vale? En el cas que en respongueu amb 3 de bé i 2 de malament, nosaltres farem una queixada de la ceba. Sí, això tampoc no ho sabia. Queixalada, has dit. Queixalada. Vale, va. Va, detallarem, Vinga. tenim No, una no, versió, queixalada. Si en falleu 3 i n'encerteu només 2, la feu vosaltres. Esteu d'acord? Com els diem que no? Ai, no, és broma. Sí. Gas. Suposo. És a dir, en fas 5. Si n'encerten 3, com a mínim, ens ho mengem nosaltres. Si no arriben a 3, s'ho mengen ells. Bàsicament. Molt bé. La mossegues tu, no, Jordi? No, la mosseguem cada Seguem un. tots! Menys en Jupe que vaya cabron. Hemos sido engañados. Ja mossegarà el mes que ve. És un moment. Vale. Va. Primera pregunta, és fàcil aquesta, jo considero. A quin any va caure el mur de Berlín? Tenim Hi ha opcions. Tenim el 1945, el 1975 o el 1989. Perdó. Juga-te-la. Durant tota la 1989. Estàs segura? No. Et mantens igual, bro. Sí. Si la fallen podem dir burro, també. Se li pot dir burro, Vale, doncs és correcte. Oh, molt bé. Que anava a dir, però Allà una. ara ja ens l'hem de menjar. No. Recompte general, no? Al N'han final. d'encertar 2 més. Recompte general. Sí, n'han d'encertar 2 més. Vale. És que són fàcils, en veritat. Que no. Canvia-les. Que No. Capullo. no. A quin continent es troba Mongòlia? Hòstia, Jordi, tio. Europa, Àsia o Àfrica? Jo diria... Solem de la ceba, Sí o no? Diries Àfrica? Jo diria Europa. Oh, fa! Estem bé, Estem bé. Jo crec que Ens estalviem la ceba, En sèrio? Per allà baix, on hi ha Montenegro i elles merdes, no? Ell està a Europa? Sí, clar, perquè jo hi vaig, per això t'ho dic. Però els mongols no són de... De Mongòlia. Veritat. Jordi. És fàcil aquesta, jo considero. És més fàcil que hi havia. Jo diria Àsia. Jo no, menjaràs te la ceba. Us heu de posar I si me'n d'acord. poso d'acord i tu ho No, us heu de posar d'acord. Jo posaria inclús temps, 5... No, Com vols que no, sigui no, Europa? això és- No, jo posaria temps, No Vinga, pots va. dir que és d'Europa? No, digues tu. No, Feu digues Pedro tu per Europa. tisores i qui guanyi Vale. la seva. Vale, Europa. Liada. Burro! Hauries d'haver escoltat més en Puig. Es Gràcies. troba a Àsia. Àsia. Vale, fent incís. Si diuen Europa i Àfrica, no digueu estem a punt de guanyar. Perquè Ja. jo no m'he menjat cap ceba, sincerament. És igual. Però tenim han opcions. fallat igual. Sí, ha fet Ja, igual. per això, Si per no això. vam escoltar, Vale. Nosaltres callem. callats. Mutis i la gàbia. Vale, anem Calla. 1, Vale. De qui és el famós poema Les formigues? En Joan és filòleg i hauria de saber-ho, això. Joana Raspall, Joan Salvat Papaseit o Miquel Martí Pol? A, B o C. És igual. Ja. Dilo, dilo. Ai, ai. Pel xat diuen que és Pel de xat no l'Albert ens poden Puigdevall. ajudar. No, si diuen que és de l'Albert Puigdevall. Sí, home, el xat no ajuda, No, fa no mireu el xat, Ajudeu, sisplau. No mireu el Ell xat. ens ha ajudat, ens ha dit som tontos, per què no mirem el xat? No mireu el xat, no mireu el xat. Salveu-nos, no que algú ens sabem salvi. que- ABC, Sí, podeu trolegen. Tira de mi. No. ABC, D. Va. No mireu Vale, el la xat. D. La A. Tots en el xat. Qui era la... La de Raspall. M'ha fet gràcia el nom.
Tia, no saps qui és la Joana És que és un Rospall? filolec de merda. No. La B o la C? Valdeja. La B. La B. La B. La B, que qui era? En... No se recorda Per a pas. pim-pem. Algo així es deia, no? Sí, no? El pare Pimpe! Joan Salvat Passeig. En Papiseit. Ai, perdó. Per a pim-pem. Era en Papi Pimpei. Està bé o no, però? Està bé, està bé. No cardis. Acte literari, nois. Una cosa però mig put, diu en Papi Pimpei. Pimpei. Coses del casa nostra. Estem al límit i queden dues que són fàcils, jo crec. Buah, tio. Jordi, Una dona. cosa, encerten una i estem out, eh? Que no, que Vale. vull dir, som tontos, no passa res. Vale, següent pregunta. Digues, disparo. Quan mesurava el penis de Ferran VII el desitjat? Un moment. Opcions. En Ferran de la Tita Gran. Opcions: 4 centímetres, 4 centímetres, 26 centímetres o 30 centímetres? 26. No són centímetres, són centímetres. Tant. Centímetres. 26 Fa més que 3 centímetres. centímetres. I si és al revés? No. No. 26. Jo dic 4. No dic tonteries, 26. Jo dic 4. Feu-me cas, Judit. Paper és tisores. Pedra, paper, tisores. No, no liaràs. Un moment, has dit Europa abans. Bueno, però he dit Papaseic. No, has dit Que no, Piripon. aquest era en Ferran de la Tita Gran, que es va estudiar història a la CL. Que sí? Literal, eh? Que sí, que el nostre profe en Miquel... Però no se li diu Ferran de la Tita Gran, se li Que diu sí, Ferran del en Miquel, que ens Desitjat. va explicar com havia de fer sexe, que s'havia de posar coixins aquí, Sí, perquè sí, sí. si no feia molt mal i foradava les dones. Ah, vale, pues sí, 26. Hi ha 26? Sí. Ara serà 30. Burro! Em fotia 30, el fill de 30, puta. 30, veus? Hòstia, sant. 30, eh? Vale, Quina anèmona té allà baix. vale. Això deu fer més de 30. Això deu fer 30, poder, Sí, eh? hi ha una cosa així. Era molt gran. 2 pams, eh? Molt gran. Hòstia, un moment, però això... La sang, quan t'arriba aquí, estàs d'aquí, que ja... Uau. Vale, anem empatats. Estem al límit, eh? Dos. Que renyit. Bueno, això sembla massa futbol, Això no m'agrada. no, un moment. Això vol dir que si ara l'encerteu, ens mengem la ceba. Si la falleu, us la mengeu. Tot es decideix aquí. Ara discutirem. Tot es decideix aquí. Vale. Sí, sí. Aquesta no és fàcil o difícil, jo crec que és fàcil. Digues, va. A quin indret... Bueno, aquesta és referenciada a la ceba, vale? A quin indret... Bueno, d'on procedeix la ceba? Vale. Tenim Opcions? Àsia Central, Sud-amèrica o Nord-amèrica? Pots repetir les opcions? Àsia, sud, nord. Àsia Central, Sud-amèrica o Nord-amèrica? De Can Gravo, diuen. Sí. Sí. No, Fruites qui és que ha teixidor. dit coordinar? No mireu el xat, No, no mireu el coordinar el xat. terra i No són mireu el els alls. Que ningú ajuda al xat. Bueno, imagina que això en un moment, no miris. Queda Niso. Rosana Niso. miris. Rosana miris. Aviam. A mi em sona de la patata, la tomata i la xocolata de... Però la ceba no em sona d'allà. Hòstia, la ceba. Però Nord-amèrica mai n'hem parlat de Nord-amèrica història. Tot és història, i ningú sap fer història aquí. Perdó. Jordi, Cultura. posa'm un A integral. veure, Nord-amèrica no? O sí? Jo descartaria Àsia, no sé per què, no em transmet confiança. Ai, perdó. I llavors què seria Sud-amèrica? Nord o sud? Sud. Però quan? Nord massa fred. Sud, però sud no em sona. És que cap em sona a mi. Sí, perquè la patata i la ceba no eren cosines o alguna cosa així. Sí, germanes. Sí. T'ho juro que en segon francès grau. es diu Tenen alguna un gust que... El dinar familiar es veuen. Que no, que us ho juro, després ho busqueu. Vale. Sud? Sud. Sud-amèrica. Sí. Estem Estem segurs? massa, No. estem massa contents. Tanto, eh? Si la fallen, saltem, eh? Jo no la sé. Sud-amèrica o Moment Àsia intens. Central? Un dels dos, deu ser. Nord segur que no. Dieu Sud-amèrica. Jo no. Sí. No. No, jo tampoc. Jo nord diria que no. Sí. Sí. És Sud-amèrica. Tonto! Què? Oh, que bé. És de l'Àsia Central. Àsia Digo... Ara, sí que anaves ben encertada que no va venir amb la xocolata i la tomata. Que no? Bueno, no, però ens l'has fallat igual, eh? Ja. Central. Àsia Central. Bueno, nois. Bueno, nois, aquí teniu la seu, teniu el ganivet, nosaltres no tenim res a dir.
Però què hem de Nosaltres- fer? O sigui, que aviam, xalar-lo, la part de Talleu fora un no tall m'agrada. petit, talleu un Vale. tall molt Si vols petit. tallo. Bueno, puc tallar. O talles tu mateix. Talla tu, talla tu. Però talla un Com tall vols petit, tallar? boig. Fas així. Però no era una No queixalada? ploris, eh? Jo vull veure No, una una queixalada. queixalada. Hòstia, però és que... Queixalada és totxo, Queixalada és totxo. No, queixada Està no, una miqueta oxidada, per cert, perquè porta una miqueta... És que queixalada poder va al dentista d'aquí 2 mesos i encara hi no, trobo. per això. A veure, sí. Portem les sabetes, a veure. Budeu el cor. Home, no, Això molt No, gran, però eh? no, està massa... Això molt gran. una per cada un, va, un tros per cada un. Una llesca agafa. Mis cojones 33. Sí, una capa, va. Vale. No, però si no... Això no cal, no? Eh? No, amb la cara ja en fem prou. I si vol... No, home, no, ara... A veure, ASMR de com... Sí? Jo partia aquell tall entre 3 i em menjava. Un tall. I és que jo... això Deixem el por... No, escolta. Ah, vale, està prou. Jo no em mengi tot això, eh? És que a més és sense menjar. No, fes una queixada només. Ja està bé, la gravo. Vale, tu quines menges? Com més avall, més gran, eh? Però com més al centre, pitjor, eh? Sí, no, com més... no em mengis al centre No, perquè... no te'l menges. No, home, Joan. No. Què, tan petit? Amb ganes. Aquesta, la següent. Aquesta. Aquest va bé. Aquest. Vale, va. Sí, no, els dos alhora, com si fos un xupito, això, eh? la boca, tot. Sí. Però no, puc Fem un mossegar, foto- no? No, Això. tot enter. Per què? Foto finish. Sí, de no, com... Sí. Eh? Sí, tot. Ho podeu tirar Ei, a a la tassa. Vale. Vale? Vinga, va. Mireu a càmera? No. Sí, mireu a càmera. Dieu ja. 3, 2, 1, cap dins. És com un Ferrero Rocher. Com? Com? Però això és el típic que és mental. No. Em pica molt! No pica! Oh! És que a més s'ha Pots tirar-lo a la tassa de l'ov, eh? Ha agafat a la cinturia o les capes internes. La Rosa s'ha quedat tranquil·líssima, eh? Ah, no, també l'està escopint, però més Sí dissimulat. m'agrada, però... en plan, Sí, aigua, agafa aigua. Que també n'has dit tu, eh? Està molt gust, però és amargant al final. Agafa el micro, Joan, i explica què tal l'experiència. Fills de gran puta. Mai explicada. Diuen que ja tenim foto per la miniatura, eh? Telita, eh? Aquí acaba la secció perquè no volem que... Molt bé, Jordi, no, ens ha agradat, tornem a ser aquí davant, ens ha agradat. Era bona, però Vaig a treure això d'aquí, té un molta regust pudor. dolent. Com anem de temps? Malament, com Malament. sempre. Malament. Com anem? Malament. 1 hora i quart portem de podcast? En sèrio? Ha passat molt ràpid, jo crec. Què farem? Fem Què queda? La secció? un últim sprint. Què quedava, en teoria? Queda Què quedava, en una teoria? última secció. Vale, va, vinga. Som-hi? Dispara. Va, la farem rapidet, eh? Xuta. Va, esperem que arribi... Bueno, mentrestant us vaig dient. Ara arriba la secció, La teva secció. la meva secció, però que és la secció de tots. Aquí tothom hi pot contribuir. En Joan encara està aquí, que li puja la ceba. Que es diu, atenció, obrim melons. Sí? Tan. És el moment d'obrir melons, obrir coses, parlar sobre temes controversials o sobre temes que han fet perillar la humanitat. I no de futbol. Vale? Ens han arribat Gràcies. durant aquesta setmana peticions de temes per obrir, de melons per obrir aquí amb vosaltres. Vale? I ara, En Joan s'està morint. sí, en Joan quan es recuperi anem fent. Si voleu dir algun meló pel xat també, però els farem una mica rapidets, sí? Que no Vale. s'allargui la cosa. Vale. Comencem pel primer, que ens ha arribat de la Laia 106 de l'Instagram. Un petó, Laia. Un petó des d'aquí a la Un Laia. patolaia. La Moltes Laia gràcies. 106 ens diu un tema una mica explotat, però que tot i així podem tenir una mica de debat. Diu, truita de patates, amb o sense ceba? Sense... En Joan diu sense, eh? Crec que queda clar. Per si hi havia el dubte. Mira, la Ieta Moltes serà gràcies, la Laia. Merci. Moltes gràcies. Gràcies per obrir un meló. En Joan diu que sense. Roser. És que a mi no m'agrada la truita de patates. Això sí que és És un molt plan. català, en veritat. Sí, en Ni realitat el pa amb tomata. Vale, això no tant. Això què és? Puta Espanya, tio. Això és il·legal. És que no m'agrada Per la tant, tomata. sense Ja està. ceba i sense truita. Jordi. Jo amb ceba. Jo també amb ceba. És que... Ceba, si no, és Jo molt amb potxo, dos. si no. Les dues em serveixen. Què vols Bé. dir? Vull dir que m'agraden les dues. Adrià? És Amb igual. ceba, Amb totalment. A Bueno. la ceba li dona més gustillo. Sí, home, la ceba té més gràcia. Joan, Sap greu. té més gràcia. No.
Bueno, No ho has vist, no l'has tingut prou. També és veritat que quan vam anar a tocar a Esponellà, Sí, que vam posar una truita de sense ceba, sí. que me'l vaig menjar, semblava suro. Clar, És que sí, és que és així. És així, Molt sosa. és així. És Sí. així. És feixuga. Vale, primer És meló feixuga. obert, gràcies Laia 106. Segon meló, de l'Albert Codina, ens diu, Un petó Albert. un petó des d'aquí petó l'Albert, obert. si Petó és obert. del xat que es manifesti, diu, posar-se No els crec. mitjons abans o després dels pantalons? És molt interessant aquesta. Abans. Abans dels pantalons. Clar. Abans dels pantalons. Sí, perquè et vaig a pujar els Home, Grau, pantalons i després, després? ja poso els mitjons. però a veure, no, una cosa. mira, jo tinc una raó molt lògica. Què? Tu et fiques primers mitjons i després pantalons. Si fiques primers pantalons i després et fiques mitjons... Queden per sobre. o Aixecar el coses rares. Clar, exacte. S'arruguen, no. No, no, clar. Com aixecar el pantaló? Perquè si tens Home, mitjons clar, perquè llargs- el mitjó, si no, no puja. Clar. Però, no, a mitjons veure, llargs. però tu et vesteixes i quan ho tens tot fet et poses els mitjons i et poses les sabates. Clar, de dalt a baix. Clar. Sí. A més, amb No, el mitjó no. llisca millor el pantaló. Amb el mitjó llisca millor el pantaló. Aquí t'has fumat Bueno, un a veure, si porro, tens un peu ben suat que allò queda... Llisca millor, noi. És més fi. Fa de Però, lubricant. i com dormiu? Mitjó o sense mitjó? Sense. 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 Depèn, si tinc molta fred... L'Oriol està callat. Fumata. Jo també, Jordi, si tinc fred amb... Jo visc en una casa on que dormen si es dormen mitjons. mitjons no va gaire bé. Per tant, sense. No, sense, com us dormim mitjó? No va bé per la salut dormir mitjons. Totalment. Ja, no va bé. A mi m'han ensenyat això. Després sí que et sua el peu, eh? Quan dorms et remenes i te marxen els mitjons. Això m'ha passat, s'ha de dir. Alguna vegada que vaig Jo no, sense jo no sé mitjó. què passa amb els peus quan dorms, però... Una mica fan... Ai, doncs A mi m'ha passat, Jo eh? em pensava que Fotopeus. tota la gent del món es posava els mitjons després dels Jo pantalons. també, Grau. Hola, en Jo estava amb tu, sèrio? jo No, no és sé. al revés. Sort que sempre I hi ha feu algú per mitjó, aquí. mitjó, sabata, sabata, o mitjó, sabata, mitjó, sabata? Depèn del dia. Mitjó, sabata i mitjó, sabata? Normalment puta. faig això, eh? Hòstia puta. Ala, però quin boi serem aquí? Estàs loco, tio. Quin Grau- psicòpata! Per què coincidim, també? Home, Adri, perquè som... Mitjó, Estem sabata i fent mitjó, per l'altre. sabata? No hi ha Estem fent un més. per l'altre. Entenc l'Adri, perquè mitjó sabat és esperit de bàsquet. Jo sóc terrorista D'alguna perquè manera. m'ha posat les sabates Suposo. abans de la samarreta. Calpa diu a la presó. Sí, jo també. Es posa abans. Hosti, Vial, no, tio. Un moment, Alguna cosa jo vull obrir el meló És igual, jo amb la que l'Adrià... El meló de l'Oriol, jo també ho faig. Primer sabata i llavors camiseta. Sí. Ara, això sí que és de psicòpata. No, super. Bé, depèn de què hagis de fer. Depèn de què En hagis de plan, fer. pantalons, A l'estiu potser en plan, t'ho mitjons, compres, eh? pantalons, sabates i llavors a la part de dalt. Sí, totalment. Totalment. Bueno, tenim gent... El masculí a la A final. Això a l'estiu potser us ho compres, però ara no. Bueno, Ni molt de controversial. Ni de conya. Sí. Jo, la veritat, em pensava que tothom es vestia de la mateixa manera. Bueno, en fi. sí. Gràcies a qui ens l'havia dit el d'abans. L'Albert Codina. Gràcies, Albert. Gràcies, Albert. Ens Gràcies. agradaria saber si ens pots fer arribar com ho fas tu, perquè clar, també seria interessant. Llavors, últim meló que ens han obert. L'Esteve Jota. Esteve Jota. Esteve Jota. Esteve Jota. Jota. Esteve Jota. Quin seria l'animal més totxo que us podríeu fer a cops de puny? És a dir, una baralla uno contra uno, quin creieu que seria l'animal més totxo que podríeu guanyar? Ho tinc clar. Va, Adrià, comença tu. Contra un cangur. Un cangur. Un canguret rebenta. Adri, un cangur Et mata. et fot una Molta mala patada llet, a la eh? cara. Però hi ha, hi ha un Un vídeo cangur. viral d'on diu que li fot un Una ganxo a un formiga. cangur i el deixa tonto, Sí, eh? però... Jo vaig amb el cangur. Però estem parlant de l'Adrià, eh? Grau, Ja, 2 ja, mesos al ja. gym i li carot un hosti i se'n va tombat a terra. Bueno, va, agafem cangur per l'Adrià. Jo em quedo amb el... Oriol. Però un cangur salta jo- molt. És que jo veig un cangur que et destrossa la cara. Sí, que té Fot una patada a un Això, cangur i això és i que no quedes tens tonto. confiança. Home, no l'he vist mai, un cangur, però... A veure, Després t'ensenyo el vídeo. És tot qüestió del cap. Oriol, què? Jo no ho sé. Jo mato un cangur. És que jo crec que em guanya qualsevol cosa. Sincerament. S'ha trempat, no? Uau. Una cosa, el xat, calla-te, tio, que Jo, tu no et és que no vols... sé pensar. Digueu vosaltres, m'ho penso. Hòstia, és que, a veure... Clar. És que és complicat, és complicat. Sincerament, crec que pots guanyar una balena si jugues tàctic. El forat... Vale, el forat és molt i dieu gros, del no? meu cangur, no? El forat, Quin forat. el forat del nas. En plan, quan respira. Clar. I la fogues. per dintre. I la fogues. Matar-la per dintre. I després com surts, si ja no... Sí, home. Encara sobre res, després. Ja. Uah, no sé. No sé. Jo crec que qualsevol animal una mica totxo ens rebenta. Sí. Vull dir, jo veig com a màxim un senglar. Un ganxo, un senglar El Un senglar. senglar amb vesteix. Pesen molt, Epa. els se'n rebenten Però el pesen quatre. cotxe. Si rebenta el cotxe. El cotxe, però... Bueno, i a tu també, vull però dir... uno contra... Bueno, Aixafa un senglar. El cotxe va a velocitat. Que no, però és el pes, pesa molt el senglar. Bueno, però jo no l'aniré pas a estampar-me contra ell. Però potser I carregaràs un cap a- aparcat. Sí, és molt depèn. dur, Depèn de No, fins jo i tot crec que no te'l amb algun...
Un cop de puny, sí, un cop de Un puny senglar al no nas. te'l baixes, que no, que la pell que té, nano. Clar. Els perses arriben a anar amb senglars i no perden la guerra. Doncs- Abans et baixes un cangur Doncs jo com... què sé, un mosquit. Ah, vale, sí. Mosquit, sí. Joan. És un insecte. Hòstia. És un animal. És un animal. Jo crec Què que... consideres animal? Animal invertebrat. Vale, callo. És un animal. El xat té molta raó. Joan. Tema... Tema... El xat té raó, eh? Perdó, Joan. Amb l'organització i l'estratègia de Luis Padrique, qualsevol guanya qualsevol animal. Això és veritat. Tot és Un qüestió stream abans de Uau, lluitar. Biel, Havíem dit no futbol, però, No ho entenc, és el futbol, no? Sí, el Luis Enrique és el de la selecció espanyola, Ah, sí, sí. l'entrenador, i diu Ok. que amb organització i estratègia com ell, doncs et baixes a qualsevol animal. Ah, que fa bé. Tinc Sí. una proposta d'animal sèria. Un àguila. Una àguila, te rebenta Un àguila et rebenta el No, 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 Perfecte. no, però si jugues tàctica la pots guanyar. Sí, bueno, si clar, tu sí. perdius a quina velocitat anirà, li fas pa, no, li deixes clavar a terra. posar-te en plan, amb l'esquena a terra i amb els, amb els peus... Que contestin ells dos. Jo crec que en medi terrestre qualsevol peix. Perquè es moriran presos. Grande. Això és cert. Roser. Tàctica de Luis Això ajuda... És que es depèn, per exemple, un gos, depèn de com si és un pastor alemany. Un jo no gos me'n et fio, destrossa la cara. Si és un... Clar, pastor alemany per em mata, això. Per això. Molta medalla. Sí, però... Per tant, un conill. Ai, Hi pobret. ha conills gegants, eh? I el conill gegant. Ai, no, home, no. I el conill a Can Pixa. Bueno, doncs ja està. El de l'àguila el veig més potable del que em pensava, jo eh? no, jo No. Es pot fer un àguila, eh? Es pot Bueno. fer. Si jugues bé es pot fer. Clar, tot depèn de l'estratègia. això és Melons veritat. oberts, els guardem. No en tenim, no en tenim més, de moment. Vale? Després vindran més Doncs anem acabant. I vindrà per... Com ha anat això? Que guai, molt Molt bé. bé. Excepte el de la ceba. Lo de la ceba no ens ha molat, eh? No, L'altre sí. però l'altre Jordi, molt eh? guai. Està bé, està bé. En Jordi no ho supera. Sí, pel xat, si voleu afegir alguna cosa més. Moltes gràcies a tots. Sí, moltes gràcies a tothom. Quanta gent tenim mirant-ho? Ara mateix. 16 Ah, sí? persones ja aquí al xat. Uau. 16. Pues una abraçada forta a tots els que ens esteu Que veient, guai. la veritat. Toni, compra'm Moltes un gràcies. calendari d'advent. Sí, sisplau. això es queda pendent. Gràcies. Esperem veure. I res, doncs, dir-vos... Tinc una cosa a portar, jo també. Aporto alguna cosa abans que tanquem. Bueno, és de cares al pròxim podcast. Sí, això volia anar. Vols dir això? Sí. Vale. Informem, el dia 31 de desembre, com van dir el podcast passat, hi haurà la sabeta. Sí? Hi haurà Obrirem sabeta. directe a la tarda i celebrarem tots junts les campanades. I Les campanades... us preparem... Bé, és que serà una sabeta? Però les campanades de Serà quin una país? bogeria. Perquè No, no. Aquí espanyols no som. De quin país serà, Oriol? No ho sé. Ho hem d'acabar Hi ha de molts. decidir. Ho hem Hi ha d'acabar de molts. Hem de decidir. decidir, però serà un país guapo. Serà un Hi ha gran país. Probabilitats. Vietnam, Bangladesh... Què més? No, Turquia... Bueno, aquella zona. Nepal És quan també ens estava pilla. per allà. Serà cap a les 6? Sí. Obrirem directe a la tarda perquè Celebrarem tothom s'hi pugui, 2023. perquè tothom s'hi pugui connectar bé i, bueno, serà un espectacle, vull dir, preparem seccions... Hi haurà una secció que vull ja començar a parlar ara. Som-hi. Volem fer l'amic invisible. Sí, L'amic invisible. De fet, tinc aquí els papers fets, ja. D'acord. Doncs mentre tu ara vas els tallo. explicant, explica Sí, i que no vaig sé tallar. tallar. Bueno, això és l'amic invisible. L'acabo d'explicar ara o l'expliquem el pròxim dia? No, home, que es posin normes ja aquí... Es posen normes, Sí. vale, hi haurà d'haver-hi pista perquè endevinem qui és la persona i si ho fallem òbviament direm burro perquè Burro. m'ha agradat aquesta idea. Burro. Això no ho sé jo, no em queda gaire res. Som Preu? pobres. Som humils. Pressupost baix. Som humils. Pressupost baix, en plan, pot ser mínim, baix. pot ser zero. Coses de per casa. Pot ser també. zero. Pot ser coses per casa, pot ser el que vulgueu. Pot ser zero. Jo estic d'acord. Ja I un amic invisible, que mai ningú li agrada fer amics invisibles, però farem l'amic invisible igual. Perdoneu, hi ha un problema, que és que en Jupi no està aquí avui aquí. Ja, li donem... El que sobra. Li donem... No, de fet, fiquem-hi també... Sí, posa el que no? crec que vols posar, sí. I afegint també una persona extra en aquest amic. Posem una Crec persona, la persona que està darrere de tot això, També No? està... que ho fa possible. Crec que li agrada Perquè molt si la no, idea. podem dir que seria la Roser Bramont de la Sabeta, no? Mireu-li la cara de felicitat que fa quan s'ha entrat Podem aquesta dir-ho. notícia. Fotrem els papers aquí dins. Sí. Passa'm un, Oriol, el que tu vulguis. Ho vas fent tu, Oriol? Bueno, doncs el que us dèiem, el 31, guardeu-vos la tarda perquè hi haurà sabeta i us ho perdreu? Us ho No. perdreu? Tarda aviat. No, òbviament que no. Tarda. Bueno, intentarem no fer Mitja tarda. anar malament a la Hòstia, gent. que Tot i avui això, ja sabeu com anem.
Vull dir, si diem a les 4 i podeu a les 5, tranquils, que portarem 10 minuts de directe, vull dir que no, podeu entrar en qualsevol moment i anar seguint el que fem. Vale? Serà un directe de posar-se còmodes, de fer un repàs de l'any i de veure com encarem el 2023. Sí, malament, com sempre. Ja ho tens, Oriol? O... Sí, més o menys. Això era d'algú? Et veig una mica... No. No, aquest està en blanc. No passa res. Vale, fem el sorteig, ja? Wow. Dóna'm un Que mai paper, no sent Oriol. de que fem llet. Mai no sent de que fem llet. Sí. Ens despertim, Guaita, aquí tenim el xat. Vale. En Jupe, que ens diu, què feu una hora i mitja amb malalts? És perquè ho poguessis veure, Josep. Estem fent l'amic invisible. I per Ja fer la et despedida. donarem el paperet. Tu has sopat. Jo no, aquí estic. No es pot mirar. Es pot mirar? No es pot mirar. Ui, hi ha molta aigua. Sí, hi ha d'aigua, No passa res. És que hi havia aigua abans. Aquest és per mi? No, bravo, te'l canvio. Aneu passant. Qui se'l queda, aquest? Passa-me'l. Qui l'agafi. Aquest és meu. Aquest és teu. Ah, clar, ja està. N'hi ha d'haver... No, la persona de fora. Ja, és que em falta una, 100%. No, aquell és per en... No, perquè... Ah, sí. N'hi La... ha un. N'hi ha un? Que algú del públic ho comprovi. N'hi ha un. Vale, Que algú ho comprovi perquè pot ser ell mateix. jo ja el tinc. No, no és ell mateix. A mi em va bé. A mi també va bé. Quina tensió. Què n'opineu de l'amic invisible, per cert? Esteu a favor? M'encanta. Som gent que no li agrada l'amic Som molt invisible. tontos. Per què? En plan, hauries pogut tocar tu mateix. Clar. Ja, Però però que no ha passat. que no ha Que no ha passat. Són boníssims. Doncs això, el dia 31 de desembre, a banda de moltes altres coses, farem l'amic invisible. Per avui, anem tancant el podcast d'avui. Recordem que avui hem tingut entre nosaltres en Joan Puigmitjà i la Roser Bramont de Cafè amb Llet. Tot un plaer. Us ha Moltes agradat venir a la gràcies. Sabeta? Merci per convidar-nos. No, ja Ha veus. sigut molt guai. Sí? I un dia, òbviament, la sabeta que fem llet. Sí? Pues sí. queda gravat, la Sabeta Queda de gravat. Cafè amb Llet. 2023? Clar. Sí. 2023. 2023. Ho firmem. Ja decidirem qui va, no? O hi podem venir tots? Home, tots. Sí, tots? Tots. Ho han dit, ho han dit, anem tots. Són 5. Compartiran micro, no passa res. Podeu Ho compartir arreglem micro? tot ràpid. Sí, home. Posar els cascos? Bueno, És igual, Jo és me'n igual. xup i no Ja comparteixo decidirem. micro. Sí? sí, home. Perfecte. Sou, a partir d'ara, mirareu la Sabeta regularment? Clar. Sí. Si coincideix sempre en que fem llet. Ara. Jo seré sincer, em comprometo a mirar-los. Bé. Ho accepto. I des d'aquí animem a la gent a mirar que fem llet, home, que ja que A les fan 12 coses del dissabte. Programes Estudiat. guais a la comarca, doncs que s'escoltin. Són els dos millors, Jo crec que això ja El què? diu molt, la sabeta que fem llet. Ah, vale. Els dos Doncs millors res, programes. anem recollint les cebes, Joan? I res, qualsevol cosa, ens podeu recuperar a YouTube o Spotify, ho penjarem tot allà i podreu escoltar el podcast número 7, el d'avui, i també anirem penjant clips, no, del millor que ha passat a Instagram, TikTok, i Twitter també, no patiu perquè no és que vinguem el mes que ve, no, és que aquest mateix mes, el dia 31, farem la Sabeta. Per tant, no hi podeu faltar. Voleu afegir alguna cosa abans de tancar, nois? Moltes gràcies a tothom. Sí. Especialment Ha a estat Cafè bé, Llet no? i ja està. Ha estat bé. Genial. Ens ho hem passat molt bé, merci a tots els que ens heu aguantat. Gràcies a la gent de Savallà del Comtat, sou molt bona gent, per escoltar-nos i per estar aquí avui amb nosaltres. I res, tornarem el mes que ve. Bueno, no, perdó, tornarem el cap d'any. És que serà un espectacle, jo en tinc moltes Serà un ganes. espectacle. Serà molt top. I res, us estimem molt, visca la Sabeta, i aquí, com que són gent de la ceba, el mes que ve hi tornarem. Merci! Aquest mes hi tornarem. Grau Vinga, tres que vagi cops, bé. tio. Adéu. Adéu. Confronta la bèstia, desperta consciència, la mala fortuna visita els de sempre, primer ser persona, després ho